Bé, bon dia, hola a tothom. Primer de tot, gràcies per connectar-vos avui en aquesta jornada sobre la tramitació de contractes no menors al gestor electrònic d'expedients de contractació, el GEC. Bé, em presento, sóc l'Albert Herrera, de l'Oficina de Projectes de la Junta Consultiva de Contractació. I bé, conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública hem organitzat aquesta jornada marcada sobretot a la formació estratègica, no? Sobre les eines de contractació electrònica. Eines com coneixeu, per exemple, la plataforma, el registre públic, la classificació, etc. Bé, avui també serà en Josep Sancho, el desenvolupador de l'empresa que construeix i també manté el GEC, qui us donarà doncs, totes les indicacions i fórmules per aplicar a l'eina que molts ja coneixeu a la tramitació d'expedients de contractació de les vostres entitats, departaments, etc. Abans que res, volia detallar un parell de qüestions organitzatives. La primera és que farem una pausa de només 5 minuts a 11:15. I la segona és que si al llarg de tota l'explicació teniu dubtes, si us plau, us demanem que en preneu nota i els guardeu per la sessió de demà divendres. Molts de vosaltres sabeu que és una sessió de dues edicions, com si diguéssim, a partir de amb dues sessions, vaja, i això, tots els dubtes els podreu fer a la sessió de demà. Hem previst això, un apartat extens de preguntes i respostes al final del curs perquè en pugueu fer ús. I dit això, passo la paraula al Josep Sancho. Moltes gràcies a tots. Hola, bon dia. Bueno, molts de vosaltres podríem conèixer de la sessió que vam fer la setmana passada de no menors. Soc Josep Sancho, com ha dit l'Albert. Bueno, soc el funcional, l'analista funcional de l'aplicació del GEC i és qui us donarà aquesta formació de contracte obert. Val? Avui ja donem per suposat coses que vam fer la setmana passada, funcions comunes, això ja no ho explicareu, no ho explicaré. Si necessiteu, no heu vist encara el GEC o no sabeu com va, doncs comenceu per les guies d'ús, que teniu a l'e-formació, que teniu a l'e-formació sabeu que podeu accedir des de la icona del birret, un cop esteu loginats en el GEC, i allà teniu les guies d'ús de funcionalitats genèriques. Val? Ja no entraré a explicar-ho perquè no tenim massa temps per explicar tot l'obert. O sigui, l'obert ja veureu que vaig una mica ràpid perquè són moltes tasques, i l'hem d'acabar entre avui i demà, i a més demà tenim el torn de preguntes, val? Per tant, començaré directament, a crear ja un expedient obert, val? I veient totes les tasques, d'acord? Doncs anem a explicar-ho. Comencem amb la bústia, no? La bústia nostra, la bústia de tasques, on tenim ja expedients en tramitació, i el que volem fer és crear un nou expedient de contractació de procediment obert. Doncs com ho faríem? Aniríem a obertura d'expedient, tal com us vaig explicar amb la contractació menor, sempre és amb obertura d'expedient, i ja doncs aniríem omplint els camps que es presenta a l'obertura, val? Aquests camps són el mínim imprescindible per poder iniciar un expedient, val? Anticipat és si hem de crear l'expedient ja enguany, val? Però realment l'exercici és de l'any vinent, val? Doncs posaríem que anticipat és sí, si és l'exercici de l'any vinent. Val? Jo a la que poso ja sí, doncs veieu que ja me canvia l'exercici a 2024. Val? No, no, no és el cas, farem un ordinari 2023, val? Per tant, posem anticipat. No, vale? Val, imaginem que farem un contracte de desenvolupament de software d'una petita aplicació pel nostre departament. Val? Nosaltres som l'Institut Català Internacional per a la Pau, val? Imaginem que som aquesta entitat, l'IFIP, i que necessitem fer, no, una licitació per tal que ens faci alguna empresa, ens faci un petit software i el seu manteniment. Per tant, farem un expedient, una contractació oberta de dos lots, un per lo que és el desenvolupament i un altre pel que és el manteniment d'aquest software, val? Per si s'ha de fer formacions o manteniment o el que sigui. Val? Bé, ens ho inventem, comencem pel títol, val? Posarem, doncs, desenvolupament d'un software, per exemple, pel control horari, no? Pel control horari. Sabeu que s'ha de fitxar ara les empreses i totes aquestes coses. Va, ens ho inventem. Vale. Veieu que jo a mesura que
I poso les meves sigles, bueno, perquè a l'entorn de formació tothom hi treballa molta gent, val? Usuaris que estan fent rollouts i tal, i poso les meves sigles per identificar que l'expedient és meu. Però bueno, això vosaltres no ho faríeu. Només ho faig aquí a l'entorn aquest de formació. Vale. Heu vist que jo, a mesura que anava escrivint, se m'anava replicant el títol a l'objecte del contracte. Val? Però jo, a la que ja escric objecte del contracte, això ja després ja no passa. No? Jo, si realment l'objecte del contracte, posaria, no?, doncs, tota la descripció de l'objecte del contracte. No? Desenvolupament d'un software control horari que... I posaria a mi el seu... el manteniment... Bla, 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 bla. Val? I especificaria exactament en què consisteix una mica, no?, aquest software. Val? I el que deia, a mesura que jo si torno a fer títol, veieu que ja no replica. I el títol és això, el títol és només puc fer fins aquí. És una cosa molt curta, una descripció molt curta del contracte. En canvi, l'objecte sí que em deixa omplir més per rafada. Val? Vale. Val, el sistema de racionalització, igual que vam explicar amb els menors. Val? Això només té sentit canviar el valor aquest si hem de fer un acord marc, un basat d'acord marc, o contracte específic de CDA, val? Per tant, com no és el cas, no acord marc ni sistema dinàmic d'adquisició. I el procediment aquí sí que se'ns desplega les diferents opcions i hem de triar contracte obert, val? A diferència de l'altre dia que fèiem un contracte menor. Val? Val, quan seleccionem obert, se'ns presenten diferents possibilitats. Si és d'emergència, si és ordinari o és urgent. Si seleccionem emergència, veieu que el procediment ja me canvia i ja no me diu que és obert. Val? Això és perquè el d'emergència té un tràmit molt diferent al de l'obert, i realment el d'emergència s'assembla molt més a un menor que no pas a un obert. Val? Perquè sabeu que l'emergència és quan hi ha una catàstrofe o el tema del Covid, val? Bé, que has de contractar algú ràpid perquè faci, no? I això ho fas per fora i aquí al final l'emergència el que fas és doncs, entrar les dades a posteriori, val? I es fa un tràmit molt més senzill, molt més ràpid. Val? No explicarem l'emergència, es farem un obert normal, ordinari, val? Per tant, procediment obert, tramitació ordinària, després el tema d'urgent, bé, és... aquí sí que no afectaria, seria igual que l'obert, l'ordinari i l'urgent en el GEC no afecta res. O sigui, tu només és un indicador perquè quedi registrat que aquell procediment és urgent. Però al final el que afecta són tempos que el GEC no controla. Per tant, vosaltres si seleccioneu ordinari o urgent, en el GEC no hi ha cap diferència. Vosaltres ho heu de triar en funció del que si és urgent o no i els tempos ja els coneixeu vosaltres i ja els controleu vosaltres. Vale? Per tant, bueno, posar ordinari, o si hagués posat urgent, seria exactament el mateix. Vale? Tramitació simplificada. Aquí sabeu que un obert pot ser un obert normal, pot ser un simplificat o pot ser un simplificat abreujat. Val? Efectes del GEC, vosaltres sabeu les implicacions, però efectes del GEC, si trio simplificat o no, o no, un obert normal, no hi ha diferències. Val? També entenc que és tema de tempos, i que això també ho controleu vosaltres. Val? En canvi, amb el simplificat abreujat sí que hi ha diferències. Vale? Si jo selecciono un simplificat abreujat, veieu que amb un simplificat abreujat em deixa triar si vull fer meses o no. En canvi, amb un simplificat o un obert normal, no puc triar si vull fer meses o no. A més, amb un simplificat abreujat, a part de poder fer meses o no, en un punt de la tramitació, l'usuari pot escollir si vol formalitzar o no vol formalitzar, val? Si vol passar per la fase de formalització o no. Val? És una de les diferències que hi ha entre el simplificat i l'obert normal, el simplificat abreujat. D'acord? No farem un simplificat abreujat, farem un sencer perquè veieu tots els passos. Vale? Tipus de contracte, doncs aquí, no? Si és un de serveis, subministraments, obres, concessió de serveis, concessió d'obres, administratiu especial... Val? Nosaltres farem un de serveis perquè és construcció d'un software, per tant, serveis. Val? Després el que hem de fer és triar la unitat promotora, val? Doncs, com vam fer amb el menor, triarem, per exemple, comunicació, perquè volem que aquest control horari doncs, només el volem aplicar a comunicació. Vale?
o qui promou aquest expedient és comunicació. Val? Ens ho inventem, això. Val? Val, un cop tenim la unitat termopromotora, ens especifica si tenim lots. A diferència dels menors, que no hi ha possibilitat d'haver lots, amb contractació oberta o no menor, sí que hi ha la possibilitat de fer lots. De fet, la llei no us aconsella que feu lots, i de fet, si no en feu, heu de justificar, no?, el motiu pel qual no feu lots. Val? Per tant, posarem sí, hem dit que hi haurien dos lots, val? Un per desenvolupament i un per manteniment. Doncs aquí, un cop seleccionem lots sí, ens indica el número total de lots. Hem de posar dos lots. Si tinguéssim 6 lots, posaríem 6 lots i sortirien 6 pestanyetes de lots. Si tinguéssim 10 lots, sortirien 10 pestanyetes de lots. Val? Com en tenim dos, en posem només dos i surten aquestes dues pestanyetes de lots. Val? Què hem de fer per a cada un dels lots? Doncs hem de fer igual que hem fet amb el títol i l'objecte del contracte de l'expedient, no? Doncs posar el títol del lot, que aquí posarem que el primer lot és el desenvolupament. Val? Aquí posaríem el desenvolupament d'un software de control horari als treballadors, etc. Bla, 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 bla. Val? I amb el lot 2 doncs posaríem el manteniment, no? Posaríem manteniment. I aquí el mateix, manteniment d'un software, d'horari, etc. Bla, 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 bla. Val? I ja ho tindríem tot a punt. Val? Revisem. El lots de l'adjudicació no ho explico. És una cosa que fan alguns departaments molt concrets de la Generalitat, en què no saben quants lots tindran fins que no adjudiquen. I si ho voleu, teniu la guia a la formació de lots de l'adjudicació. Nosaltres no ho expliquem perquè és una cosa molt concreta que fan servir només molt poques entitats. Val? Val, doncs comencem amb el tema de... revisem les dades, que tot sigui correcte, mesa de contractació sí, perquè és obligatori, perquè és un obert normal. Tenim els lots ben posats. Tenim la descripció i el títol del contracte, no anticipat, 2023, doncs iniciem. Va? Això, a l'hora d'iniciar expedient, ja ens dona, veieu, desapareix molt ràpid, però tenim el que és el CICIP 2023-102. Jo me l'apunto. Vale. I sempre ens crea, no? El GEC ens crea sempre l'expedient amb les sigles de la nostra entitat, en aquest cas tenim ICIP, no? Val? Guió, l'exercici de l'expedient que hem seleccionat a l'obertura. Si això fos un anticipat 2024, doncs ens hauria posat 2024, com és 2023, ens ha posat 2023. Val? I després un número seqüencial començant amb 1 cada any. Vale? Val, jo el que vaig a fer és filtrar pel meu número d'expedient, perquè veieu que tinc múltiples expedients. Val? Així veieu una mica també els filtres que vam explicar l'altre dia. Val? Hem dit que era el 102. Jo em quedo amb el 102 perquè no faci nosa altres expedients d'altres companys, val? O d'altres alumnes que estan fent formació d'ara. Vale? Doncs veieu que quan hem creat l'expedient ens ha creat una tasca, la primera tasca de totes, que és informació de dades. Val? No ho he comentat, però ho vaig comentar l'altre dia. En el GEC hi ha, bàsicament, de tramitació, tres rols. Val? Un usuari pot tenir rol d'unitat promotora, rol d'unitat de contractació i rol d'assessoria jurídica. Avui els veurem tots tres. Val? Qui incoa, qui normalment inicia això que hem fet de l'obertura d'expedient, qui incoa i que inicia l'expedient, qui crea l'expedient, és la unitat promotora. Val? I qui fa les primeres tasques de l'expedient també és la unitat promotora. Per tant, ara ens posem tots el barret d'unitat promotora i veiem tasques que tramitarà la unitat promotora. Val? Evidentment, si un usuari té el rol d'unitat promotora i és, a més, rol d'unitat de contractació, doncs ho podrà fer, la mateixa persona ho podrà fer tot. Un usuari pot tenir més d'un rol, fins i tot assessoria jurídica. Hi ha entitats petites que no tenen l'assessoria jurídica del departament i només estan elles i ho fan tot. Val? Fan d'assessoria jurídica, ho fan tot i tenen els tres rols. Val? Doncs imaginem-nos el cas avui aquest, que nosaltres tenim tots els rols i tramitarem totes les tasques, però realment això poden ser diferents usuaris. Val? Ja aniré dient cada tasca qui la tramita. Val? Aquesta primera, doncs, unitat promotora. Val? Com accedim a la tasca? Doncs fent un clic directament a la bústia. Val? Accedim a la tasca. Val?
Com ja vam comentar amb els menors, tenim bàsicament dos grans tipus de tasques. La de formulari de dades, val? Que és aquesta, que és formulari on l'usuari va introduint dades, val? I tasques de document. Val? N'hi ha alguna més que ja veurem avui de publicació a la plataforma, no? el perfil públic del contractant o a l'RPC, que ja veurem el proper dia, però vaja, no difereix gaire de tasques de formulari, val? Ja ho veureu. Vale? Val, tenim doncs la primera tasca, on a dalt de tot tenim el número d'expedient i el títol. I veieu que tenim un mes on, si despleguem, veurem que tenim les dades de la capçalera, val? Les dades de, el que diem nosaltres, la capçalera, que són les dades de l'obertura amb les quals hem creat l'expedient. Val? Aquí encara sou a temps de canviar el títol, l'objecte del contracte i alguna coseta més. Val? Si us heu equivocat o el que sigui, doncs encara sou a temps de canviar-ho. Ja més enllà, ja no. Val? Més enllà de la informació de dades, només us deixarà canviar alguna coseta, però el títol i l'objecte no, perquè ja apareix a l'informe justificatiu, que serà la següent tasca que farem. I, per tant, com ja apareix a l'informe justificatiu, ja no podem canviar-ho. Val? Val. Després tenim, a diferència del menor, que teníem totes les dades directament, no?, de l'expedient, aquí tenim dos grans grups de dades, val?, amb tramitació no menor. Dades generals de l'expedient i dades a nivell de lot, val? Dades comunes entre tots els lots i dades que són pròpies de cada un dels lots. Val? Doncs el primer que se'ns presenta en el GEC ja se'ns posiciona amb les dades generals de l'expedient i veieu que només tenim una pestanyeta de dades del contracte amb tres subapartats. Val? Agrupem les dades en tres subapartats. Val? Doncs nosaltres anem clicant aquests subapartats per anar desplegant, val?, aquestes dades que haurem d'anar a omplir. Val? Val, el primer que hem d'omplir és la modalitat, igual que el menor, això, Si és un contracte públic, si és un contracte de l'administració privat, de l'administració pública. Val? Nosaltres farem públic. Despesa o ingressos, val? Igual que el menor, això, val? No canvia. Nosaltres el farem de despesa. Gestor de l'expedient, el mateix. Aquí posaríem, doncs, qui és el responsable, no? Bé, bueno, no el responsable del contracte, sinó qui gestiona dins el GEC, no?, aquest expedient, És un camp intern, com ja va comentar amb el menor, que només us serveix per vosaltres poder després fer llistats i filtrar-vos per gestor, si voleu. Doncs, mira, és que vull un llistat només amb els expedients que està tramitant en Pepito, doncs. Aquí posaríeu Pepito i podríeu llistar per aquesta persona, d'acord? És més un control intern, això, un camp intern. No així com el responsable del contracte, que això sí que ja és... Aquí heu de posar els noms i, cognoms de la persona que és el responsable del contracte segons el que estableix l'article 62 de l'LSCP. Jo aquí posaré, doncs, m'ho poso el meu nom, Josep Sancho. No són camps obligatoris, Recordeu que els camps obligatoris es marquen quan fem un desadades. Val? Amb un desadades, recordeu, amb el menor també ho vam veure, que ens apareix una admiració a tot arreu on hi hagi camps que siguin obligatoris, per tant, tenim a nivell de dades generals de l'expedient, tenim algun camp que és obligatori, val? Que encara no hem informat, val? I aquí se'ns presenta després als subapartats on hi ha aquest camp, no? Val? I veieu que aquí hi ha l'harmonitzat i la metodologia BIM, que ja hi arribarem. Val? I també veieu que teniu camps obligatoris a nivell de lot. Val? Bé, ja hi arribarem. Vale? Ara anem omplint. No és un expedient confinançat. Si fos confinançat, clicaríem i se'ns presentaria una nova pestanyeta on omplir el tema del confinançament. Val? Bé, no és confinançat, ho trauríem. Això sí, esteu tramitant l'expedient conjuntament amb algun altre departament o alguna altra empresa pública de la Generalitat o el que sigui. Val? Doncs posaríeu que esteu tramitant conjunta i ho tramitaria només una de les entitats. No, el GEC no permet tramitació conjunta d'ara tu fas una cosa, jo faig... No, ho tramita una de les dues entitats, però aquí us permet especificar que és una tramitació conjunta. Val? Val, després hi ha el de l'ACP aplicable, oferta integradora, indicadors que podeu marcar. Obligatori, harmonitzat si és sí o no. Val? El nostre no serà harmonitzat perquè és de poc import. Per tant, no haurem de publicar el BOE, el DOE ni tot això. Val? Si és un encàrrec a mitjans propi origen, doncs posaríem l'origen d'aquest encàrrec a mitjans propi, no? Qui ens encarrega això? Val?
Si hi ha anunci previ, doncs seleccionaríem anunci previ. I una de les coses noves, que més nou, val, és metodologia BIM. És una metodologia, sobretot per expedients d'obres, que es fa servir a les òrgans de contractació, no? per procedir d'una manera concreta, amb una metodologia concreta per expedients d'obres. Val? Si no sabeu què és, vol dir que no ho esteu aplicant. Val? Per tant, no. Metodologia BIM, no. Entenc que posareu sí per quan ho esteu utilitzant i sabeu el que és. Val? Si no sabeu ni el que és, metodologia BIM, no. Vale? Després tenim dates del contracte. Val? Bueno, això ja veureu que aquí el més important és el tema del acord marc, perdoneu, del acord de govern i l'òrgan competent. Val? Això sobretot és per temes de plurianualitat. Val? Normalment, quan un expedient és pluri, hi ha d'haver un acord de govern per aprovar les diferents anualitats, val? Els imports de les diferents anualitats i tal. Doncs aquí posaríeu, en cas de plurianualitat, de fet us obliga. Si féssiu un expedient pluri, ara no el farem, eh? No farem els lots pluris, però perquè el tema de pluri és a nivell de lot. Va? Si tinguéssim almenys un lot pluri, aquí hauríem de posar que va amb acord de govern. Va? Posaríem que és acord de govern, ta, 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 ta. De fet, ens obligaria, ens sortiria un missatge d'error de que no pots continuar perquè hi ha un lot pluri i no has marcat que hi ha acord de govern. Va? Va. En principi, no farem un de pluri, per tant, sense acord de govern. Val? Val, aquí doncs, ja ho tenim. Ja tenim més o menys tot omplert. La data de fiscalització, doncs, evidentment, com que ara no hem fiscalitzat, no la podem omplir. Això s'anirà omplint automàticament. Veureu que les dates del contracte s'omplen automàticament. El GEC les omple automàticament a mesura que anem tramitant. A mesura que anem fent resolucions, a mesura que anem fent aprovant, no? Aprovant a punts comptables, doncs, ja ens posa automàticament la data de fiscalització, etc. Val? Val, jo deixo dades, val, perquè sabeu que estem en una aplicació web i tota aplicació web té un temps d'expiració. Si no cliqueu cap botó en 15 minuts, el GEC us fa fora, val, i us diu que la tasca està bloquejada, no sé què, no sé quant, no està bloquejada, no sé què. Bueno, no sé, un missatge que per mi és una mica confús. No sé qui el va redactar, jo no el vaig redactar, perquè jo quan vaig venir al GEC ja estava això. Val? Però bueno, al final el que vol dir és que se us ha expirat la sessió i heu de tornar a entrar. Val? I perdeu les dades que heu estat fent, si no aneu una mica ràpid. Val? Teniu 15 minuts. Val? Jo us recomano que aneu desant. A mesura que aneu fent cosetes, aneu desant. Val? Va, doncs ara que tenim les dades ja a nivell general, entrarem a les dades a nivell de lot. Val? Veieu que a la que jo clico lot se'm desplega els diferents lots que tinc i ja em puc posicionar el lot 1 o el lot 2 per entrar a les dades específiques per a cada un dels lots. Val? Explicaré el lot 1 una mica més lent i després ja el lot 2 ja vaig a tot drap, val? Ja vaig ràpid perquè serà el mateix. Val? Val. Doncs veieu, a dades específiques del lot ja se'm despleguen tres subpestanyetes, no? Dades del contracte, dades econòmiques i convocatòries sol·licituds. Val? El que són dades més generals del lot les tenim aquí. El que són dades econòmiques per al tema dels apunts comptables les tenim a l'apartat 2. I el tema de les ofertes, val? La convocatòria, la data límit de presentació d'ofertes, etc., ho tenim aquí a l'apartat 3. Val? Comencem per dades del contracte, dades generals, que tenim aquí. Val? Bueno, aquí sí tenim diversos criteris de valoració o no. Val? Si en tenim només un, doncs posaríem un. Val? Nosaltres deixarem el diversos. El codi intern és un codi que podeu fer servir vosaltres per si teniu un paral·lelisme, si teniu un altre programa o teniu un altre número de... els números d'expedients, teniu una altra correlació i voleu associar un codi diferent al que us proposa el GEC, doncs el podeu fer servir, és només de cara de gestió interna, perquè després també podeu fer cerques per aquest camp. Val? Revisió de preus, bueno, doncs, si hi haurà revisió de preus o no, jo posaré que no. Val? El que ja no, ja no me desapareix el camp aquest que hi havia d'especificar, no? Doncs, la revisió de preus, quina serà, si per IPC, per fórmules tipus general, bé, etcètera. Val? A la que ja dic que no, això desapareix. Vale? Després em diu si hi ha estudis i dictàmens, no és d'estudis i dictàmens això, per tant posaré que no. I aquí tenim el tema de la plurianualitat. Val? Si aquest lot hagués de ser pluri
i madurés més d'un any comptable, val? Sempre parlem de pluralitat d'anys comptables, val? Doncs posaríem que sí. Val? No el faré pluri, però perquè veieu què passa quan faig pluri, doncs se'm presenta l'any des de l'any fins, l'any des de sempre és des de l'ex, no? Des del propi exercici de l'expedient. Si això fos un anticipat, ens posaria 2024. I aquí que aniríem l'any fins, eh? Posaríem doncs 2025, 2026. Val? I això després implicaria que hauríem d'anar posant les dades econòmiques, a l'apartat de dades econòmiques, hauríem d'anar posant totes les dades econòmiques de cada una de les anualitats. Val? Jo ho deixaré en plurianualitat no, val? No farem un pluri, perquè si no això s'allarga massa, no ens dona temps. Val? Val. Camps importants. Val? Veieu que alguns camps ja els ha replegat o bé de l'obertura o bé de dades generals. Val? El responsable del contracte és de tot el contracte i apareix en mode lectura perquè l'hem informat a nivell de dades generals. Eh? Passa amb alguns camps, ja que ens posa en mode lectura perquè són o bé de l'obertura o bé dades generals. Val? Val. Camps, més camps. Pròrroga prevista i modificació prevista. Camps molt importants, val? Sobretot el de la pròrroga prevista. Val? Aquí és molt important que si poseu... és important que conegueu, eh? Que si poseu que no hi ha pròrroga prevista, mai es podrà fer una pròrroga sobre aquest expedient o lot. Val? Sobre aquest lot ja no es podrà fer pròrroga, mai. No te deixarà. Val? Per tant, és important que la unitat promotora aquí posi bé el valor i després la unitat de contractació revisi si l'ha posat bé o no. Val? Per tant, veureu que després hi ha una tasca de la unitat de contractació que revisarà aquestes dades i ho pot canviar. Val? Però és important que poseu el valor correcte i després no, ai, que hi havia pròrrogues previstes i he posat que no i ara no puc fer pròrrogues. Després és un drama. Val? Important aquests dos camps. Val? Sempre insisteixo molt en aquests dos camps. En modificació prevista no insisteixo tant perquè en aquest cas, si poséssiu modificació prevista que no, sí que us deixaria fer una mod, però heu de justificar que seria una modificació no prevista i la llei obliga que indiqueu el motiu pel qual hi ha una modificació no prevista. I després us surt un camp, val? Un camp nou a la mod que heu d'indicar pel motiu pel qual feu aquella modificació no prevista. Val? Però sí que us deixaria fer. Val? En canvi, si poseu que sí, ja no apareix aquest camp de per què feu una mod si no estava prevista. Val? Per tant, és important aquests dos camps perquè afecten el que pugueu fer després. Val? Val, jo no farem pròrrogues, no ens donarà temps, per tant, no faré pròrrogues i modificacions, poso que no, que no. Val? I després tenim la modalitat de determinació de preus. Doncs, el que diu, indiqueu si el preu del contracte es formula en preus unitaris o a tant alçat. Bé, doncs aquí posaríem doncs, si és unitats d'execució, a tant alçat, preu unitari, si no és cap d'aquests posaríem altres, val? O simplement no l'informem. Jo us recomano que ho informeu tot, eh? Ja us pots comentar amb la contractació menor que el fet que hi hagi camps obligatoris és perquè ens ho demana la PSCP o l'RPC, val? No perquè no els hagueu d'omplir, eh? Nosaltres posem tot el... hem posat els... Bé, bueno, nosaltres no, eh? La Junta ha posat els camps que es van determinar i, evidentment, vosaltres heu d'omplir el màxim de camps possibles, val? Tot allò que conegueu i que apliqui al vostre expedient, val? Els que no són obligatoris, és el que us comento, és perquè no hi ha una integració... La integració de PSCP o RPC no ens ho demana, val? No l'enviem, aquest camp, vale? Vale. Què més? Continuem. Podem, bueno, aquí podem posar altres, o tan alçat, és igual. Val? Continuem. El codi CPB, ara de moment no l'informo, perquè veureu que hi ha camps que són obligatoris ara, val? En aquest moment, a informació de dades, però n'hi ha que sembla que no siguin obligatoris, però són més tard. Val? A la unitat de contractació els haurà d'omplir. Jo no l'omplo expressament perquè ho veieu, val? Perquè després veieu que a la unitat de contractació m'obligarà a omplir camps que doncs no omple la unitat promotora. Evidentment, si la unitat promotora ja coneix el CPB, doncs l'introdueix, eh? Vale? Però si no, doncs es podria esperar perquè l'ompli la unitat de contractació, d'acord? Va, bueno, després hi ha reserves socials, si hi ha clàusules socials, podem posar que sí hi ha clàusules socials, doncs si n'hi ha que sí...
Podem indicar quines, podem indicar més d'una, no? Doncs triem aquestes tres. No hi ha clàusula lingüística, no hi ha clàusula ètica. Clàusules ambientals, diem que no. No es permetrà la subcontractació, val? Això és camp per si es permet algunes parts puguin ser subcontractades, val? Doncs si hi ha part que es pugui subcontractar, si es permet la subcontractació, posarem sí, si no posarem que no, val? Oferta electrònica, doncs, aquesta sí que és important perquè aquesta sí que viatja a la PSCP, que el que ara no ens obliga ara, però ens obligarà després, si voleu no l'informem, però ja us explico ara, és per si voleu presentar, no? Si voleu que les ofertes es presentin per sobre digital, per oferta telemàtica o per altres mitjans, serà, poseu que no, val? Si es reben per correu electrònic o el que sigui, doncs poseu que no. Però ara, lo normal és que sigui per sobre digital, val? Amb contractació no menor. Val, això de contractació centralitzada, oblideu-vos-en perquè només ho pot fer la CCS a dia d'avui. Val? Si és un expedient de contractació centralitzada. Val? Res. Per vosaltres sempre no. Vale. A no ser que hi hagi algú que de la CCS, però entenc que ja li expliquen. Vale. Després, abonament total del preu. Doncs això, si hi haurà un abonament total del preu o no. I important, eximit de garantia. Val? Aquest és un camp nou que apareix en tramitació no menor, que eximit de garantia no us porta una mica de confusió. Val? Eximit de garantia vol dir que no es faran, si no s'han de... O sigui, si eximit de garantia vol dir si és eximit de garantia no, vol dir que se n'han de fer. Val? O sigui, el no aquest, a vegades us confoneu i us penseu que si poseu un no és que no hi ha garanties, és al revés. Val? Si és eximit de garantia no, vol dir que no n'ha de fer. Val? Si és eximit de garantia sí, vol dir que... Ai, al revés. Si és eximit de garantia no, vol dir que n'ha de fer, val? Que és obligatori que n'hi hagi. I si és eximit de garantia sí, vol dir que no n'hi ha d'haver. Val? I aquí desapareix la pestanyeta de garantia si és eximit de garantia sí. Val? Moltes vegades ens pregunteu, ostres, és que aquest expedient no té garanties perquè la llei m'ho deixa fer i no sé què, no sé quantos. Bé, no? Doncs vas a eximit de garantia i li dius que sí, que estàs eximida de garantia. Per tant, desapareix, veieu que desapareix la pestanyeta de garanties i ja no es d'omplir garanties. Val? Jo ho deixo en garantia perquè és lo normal que un expedient tingui garanties. Val? Per tant, eximit de garantia no. No us lieu amb aquest no. No vol dir que n'hi haurà. Val? Val. Pagament únic. Bueno, això ho podeu informar, si el pagament és únic o no. Si no ho sabeu, doncs ho deixeu i ho informarà la unitat de contractació, el que sigui. Val? Subhasta electrònica. Aquí sí que és obligatori obrir-ho per la unitat promotora, és si hi haurà subhasta electrònica o no. Jo crec que no. I si és un contracte amb compra pública innovadora. És de serveis, no aplica, no compraré res, ni serà innovador, ni res. Doncs res, no. I tractament de dades personals, doncs, si haureu de fer, no? L'òrgan de contractació, durant l'execució del contracte, s'hauran de recollir dades personals i s'haurà de fer aquest tractament de dades personals. Val? Sí, no. Val. Jo poso que no. I un cap nou que ha aparegut fa poquet, val? Que és el diversos criteris d'adjudicació, és si hi haurà, doncs, diversos criteris d'adjudicació. Si no, si n'hi ha, apareix una nova pestanyeta on haureu d'anar informant diferents, doncs els diferents tipus els criteris d'adjudicació i la seva ponderació. Vale? Jo poso, ara, no, ara poso que no n'hi haurà diversos i així ens estalviem d'omplir això. Vale? Però vosaltres, doncs, si en teniu diversos, després els haureu d'anar omplint aquests diversos criteris d'adjudicació. D'acord? Bé, tot això ja queda entès, no? Si hi ha rènting, si hi ha leasing, si hi ha pagament per espècies, si es passarà per preu unitari, si hi ha sectors clos, si hi ha variants, si el contracte és estranger, etc. Bé. Vale? Diferents indicadors que podeu anar marcant, desmarcant, d'acord? Val, garanties. Com hem dit que era eximit de garantia, no, és obligatori que posem almenys una garantia, val? Això no us deixarà tancar la tasca, no us deixarà continuar quan acabeu, si no heu omplert una garantia, val? Nosaltres ja informem una amb el botó de més i el primer que hem de fer és informar el caràcter, si això és una complementària, una definitiva, una provisional, una retornada. Bé, en principi són totes definitiva, a no ser que sigui, no, un expedient que hagueu de demanar provisional al principi, podeu marcar provisional o definitiva, complementària és més per temes de mots
I retornades, doncs, ja és per marcar-ho un cop ja estan fetes i s'han de retornar, val? Per tant, les que aplicarien més ara seria definitiva o provisional. Només marquem... Nosaltres no hi haurà provisional, serà definitiva. O sigui, un cop adjudicat, li demanarem la garantia al contractista, d'acord? I lo normal és que sigui per tant per cent, no per import, eh? No és, lo normal no és que poseu aquí, doncs mira, li demanaré de 5.000 euros. No, lo normal és que sigui en funció de l'import d'adjudicació. Com no sabem l'import d'adjudicació, doncs posarem un tant per cent i posarem un 5% sobre aquest import d'adjudicació, val? Que és lo normal que sigui un 5. Si és un 10 en un cas concret o el que sigui, doncs podeu canviar-ho, val? I podeu fer tantes garanties com vulgueu, val? Jo puc tenir una provisional, una de definitiva. Mira, és que si he de demanar provisional i definitiva, doncs introduiríem dues files, una de provisional i una altra de definitiva. Vale? Val, criteris de solvència. Això, bueno, el tema de la classificació empresarial no és obligatori que n'omplim cap ara, vale? Però bueno, que sapigueu que hi és i que ho podeu informar. El grup, no? El subgrup, la categoria, vale? Però ara sí que és obligatori que almenys informeu un criteri de solvència econòmica i un criteri de solvència tècnica, val? Doncs anem-ho a fer, val? Bueno, ho invento, eh? Aquí un criteri de solvència econòmic, doncs triaré, jo què sé, l'assegurança de responsabilitat per civil, el mitjà d'acreditació, posaré que certificat d'assegurança per riscos professionals, i el valor mínim exigit, doncs si això aplica que hi hagi un valor mínim exigit, doncs posaríem, no? Doncs vull que almenys el criteri que tingui una puntuació, jo que sé, de 40, m'ho invento, eh? No sé quins valors poseu, això. Si va de 1 al 10, això ho sabeu més vosaltres, eh? De 1 al 100, hi posaríem el valor mínim exigit, val? I el criteri de solvència tècnica el mateix, val? Que diu qualsevol, mesures de gestió mediambiental, triem després, doncs, mitjà d'acreditació, doncs, títols acadèmics i professionals, i un mínim, si té sentit, de 3, val? Això m'ho invento. I també aquí acabaríem amb els criteris de solvència i ara anem continuant amb les condicions d'execució, val? Aquí hauríem de... També és obligatori que n'informeu almenys una, val? Doncs triaríem una de les condicions d'execució. Si no és ni tipus especial social, ni tipus mediambiental, ni tipus innovació, posaríem altres tipus, altres condicions d'execució, i aquí posaríem, doncs, és obligatori, doncs, una condició d'execució és, jo què sé, no sé, és que no sé quines hi pot haver, eh? Doncs aquí posaríeu la condició, ja veieu que no sóc gaire imaginatiu, condició d'execució, vale? I la posaríeu aquí, val? Ara ja ve els imports, tema important, val? Tema important amb el GEC, el tema dels imports, l'import de licitació, l'import d'adjudicació, etc. Aquí posarem l'import de licitació sense IVA, val? Imagineu que per al lot 1, doncs, disposem no sé, 20.000 euros, com a molt, per fer això, no? Per fer el software aquest, val? Doncs posarem que l'import màxim, no?, de pagar serà aquest, l'import de licitació, 20.000 euros, i ara triem l'IVA, val? Important l'IVA, ho vaig explicar amb allò dels menors, ho torno a explicar ara, val? Hi ha dos tipus d'IVA, els no deduïbles, els suportats no deduïbles, que són els N i els S, val? Els N són tots aquells que són no deduïbles, per tant, el que es farà és crear un apunt comptable amb l'import de licitació amb IVA, val? Per tant, nosaltres quan creem la reserva es farà pel total amb IVA, pels 24.200, val? Si jo fes una S i posés S8 de 21%, que és suportat deduïble, val? Faríem la reserva per 20.000 euros, val? Per tant, com a molt, no? No es podria arribar a facturar, es podria adjudicar per 20.000 euros i facturar fins a 20.000 sense IVA, val? Això suposa que és per temes de deduccions d'IVA i coses d'aquestes que controleu més vosaltres que jo, val? En principi, lo normal és fer-los amb Ns, eh? Amb N8, jo creo el meu apunt comptable, amb tot l'import, amb IVA, val? Val, l'import de l'estimat del contracte, heu vist que se m'ha replicat automàticament amb l'import de licitació, però aquí, evidentment, si això té pròrrogues i modificacions previstes, doncs vosaltres incrementaríeu
aquest valor estimat del contracte amb allò que hagueu previst de la pròrroga i de les modificacions. Val? Com jo no he previst ni pròrrogues ni modificacions, serà el mateix valor. Per això ho podeu canviar vosaltres i podeu posar el valor que vulgueu. Val? Continuem ràpid, perquè això ja ho vam veure amb el menor. Canon, si hi ha canon, pagament de canon, doncs si total, tarifa, etc. Bueno, són camps que no s'acostumen a utilitzar gaire. Eh? Si teniu un import de publicació, no? La publicació a algun dels diaris, algun dels butlletins, el que sigui, us ha comportat un cost, doncs aquí podríeu posar aquest cost. Val? La periodicitat, doncs, la periodicitat de pagament, no? Si serà, doncs, mensual, unitrimestral, anual, si no us encaixa cap, doncs no n'informeu cap, val? Terminis, important, aquí hem d'informar el termini d'execució, val? Ara només en període, no amb dates, encara no he arribat al moment de posar dates, això fins que no s'adjudiqui no sabrem quan comença, val? Per tant, termini d'execució, un període no aproximat, sabem que més o menys l'execució serà, jo poso un mes, perquè com no l'he fet pluri, no puc posar aquí un any, perquè si no hauria de posar que és pluriennal, val? I no ho he fet, perquè abarcaria 2 anys comptables, estem al novembre, bueno, l'octubre, abarcaria això 2 anys comptables, per tant poso un mes perquè no m'allargui més enllà del 2024, val? I si hi ha termini de lliurament, doncs termini de lliurament, val? El termini de lliurament és, doncs, si el software aquest s'ha de lliurar amb un termini a partir de concret, no? Doncs també si hi haguessin mesos dies de termini de lliurament, doncs també el podríeu posar, eh? Molts no feu servir el termini de lliurament, però hi ha altres entitats que sí que fan per algun contracte en concret, sí que hi ha terminis de lliurament, val? L'important és el termini d'execució, d'acord? Val. Aquí, a les dates del contracte, és allò que us he dit que no us heu d'anar preocupant, perquè si aneu fent la documentació assignada, no?, des del portasignatures i tot, això són camps que es van omplint automàticament. Si declareu desert un lot, doncs amb el circuit de desert ja se'us omplirà la data de desert. Quan feu la data d'aprovació de l'expedient, doncs quan feu la resolució d'inici, ja se us traslladarà, val? Ja no us heu d'anar preocupant per aquestes dates. I si en algun moment no carregueu un document signat i no poseu la signatura, ja us obligarà el GEC i en algun punt de la tramitació us dirà us falta la data d'aprovació de l'expedient, us falta la data de formalització, us falta la... A mesura que aneu tramitant també aniran apareixent noves dates, val? La data de formalització, val? La adjudicació, etc. Val? Val. I les dates d'inici d'execució, de moment no en formem res, tot això de dades d'execució, perquè és el que us dic, ja ens obligarà més endavant a anar-ho omplint. Val? Per tant, ja hem acabat de el que és les dades del contracte del lot 1. Val? Ara anem a mirar les dades econòmiques. Doncs hem posat que és un expedient no pluriennal. Hem d'omplir les dades econòmiques per poder crear, no?, aquesta reserva de crèdit al nostre ECOFIN, o sí, tant si som Pangea com GECAT o com a entitat sense ECOFIN, hem d'omplir aquestes dades econòmiques, val? Per fer aquesta reserva de crèdit. Val? Aniré una mica ràpid, perquè ja vam veure amb els menors. Aquí posaré dues partides directament. Les partides, si sou una entitat amb integració, aquí ja us apareixen les partides del vostre ECOFIN. Si és Pangea, doncs us apareixen les partides Pangea. Si és GECAT, us apareixen les partides GECAT. Si és sense ECOFIN, no surt un desplegable de cerca i us surt una caixeta normal on poseu directament el número de partida o de compte comptable en funció de la modalitat que sigueu, que hi ha diferents modalitats. Val? Bueno, aquí el que farem serà repartir l'import, els 20.000 euros, els repartirem amb dos, val? Amb dues partides, val? Perquè veieu que podem associar l'import de licitació i d'adjudicació a diferents partides, i repartir-ho entre diferents partides, val? A diferència del menor, que vam només veure una, val? Doncs tenim la possibilitat de fer el design nou per entrar-ne una de nova, no? Ja se m'ha gravat aquesta partida amb l'any, doncs ara anem a introduir una altra partida, val? Sabeu, això ho escrivim, a mesura que anem escrivint ens va sortint, doncs, les partides. Això ja ho vam explicar l'altre dia, que
els desplegables de cerca són aquests que tenen això vermell, val? I a mesura que anem escrivint, doncs, si jo vull 22, no? Doncs tot el que tingui 22, m'apareixen totes les partides que comencen per 22 o contenen 22. Val? Doncs jo s'enganxo directament al número de partida, me surt només una, selecciono aquella, val? Automàticament em posa l'any de l'exercici. Si això fos plurinal, doncs hauria de canviar l'any. I mira, doncs, ara informo dels 2023, ara informo dels 2024, i aniria omplint cada una de les anualitats. Val? Finançament afectat fons, bueno, això són camps que només tenen algunes partides concretes, no?, que afecta algun fons de finançament, el posaríeu aquí, val? El fons de finançament afectat. Normalment no es posa, però sí que hi ha alguns casos concrets en què sí. Val, import de licitació. Doncs, el mateix, repartiríem els 20.000 euros, no?, amb les dues. Hem fet una de 10.000, doncs ens queden encara 10.000 a la següent partida. Jo podria haver posat 5.000 i 15.000, He repartit meitat i meitat perquè és més fàcil de recordar, vale? Però això podria haver fet 5.000, val? 10.000, val? I anem desant, Com hem dit que... què ens diu ara? Què ens diu ara? No pot haver dues partides... perquè he posat la mateixa partida, disculpeu. Val. Ens diu que no té sentit que hi hagi la mateixa partida, M'he equivocat a l'hora de copiar i enganxar. Canvio la partida, vale? Vale, ara sí. Ara les partides són diferents, vale? Per tant, ara ja no se'm queixa, vale? Vale. Doncs ja tenim el lot 2, les dades econòmiques. Val? Això podríem eliminar, podríem tornar a escriure, si ens hem equivocat, i que m'he equivocat, que no era aquesta partida, elimino o edito i canvio. Val? Podem afegir-ne més, podem duplicar, val? Podem duplicar files per si tot és igual, només canvia l'any. No? Això és útil en cas de plurianual, no? Que tot és igual, excepte l'any. Doncs dupliquem i canviem l'any. Vale? Vale. Desem i anem a la pestanya 3 de convocatòria i sol·licitud, i aquí doncs, la unitat promotora posaria tota la informació de la convocatòria i sol·licituds. No? Doncs, si ja sap la data límit de recepció d'ofertes, doncs la posaria. Si sap quan es farà la data d'obertura dels sobres, doncs també la posaria. Tot el que ja sàpiga la unitat promotora ho aniria informant. Val? Jo ara no informaré res perquè veieu quins camps són obligatoris i quan. Val? Veureu que aquests camps, més endavant, a la unitat de contractació, haurà d'omplir la data límit de recepció i la data d'obertura. De moment no els omplo, ¿vale? Però si la unitat promotora ja els conegués, doncs, evidentment, ja els pot posar. ¿Vale? Vale, vaig molt ràpid ara a fer el mateix, ¿vale? Del lot 2. És un rotllo, però s'ha de tornar a fer tot. ¿Vale? Doncs el lot 2, vaig informant. ¿Vale? Potser el lot 2 sí que es permeten pròrrogues, li podria proposar que sí, ¿vale? Bé, posaré que no, però no necessàriament han de ser els mateixos valors que hem posat al lot 1. Val? Poder un lot si té clàusules socials i l'altre no. Vale? Val. Jo vaig molt ràpid informant només l'obligatori, vale? Perquè ja ho heu vist com es fa. Val? I posaré també, no em trencaré el cap i faré tot igual. Val? Més. A dades econòmiques només ho posaré tot a una única partida. Val? I posaré els 20.000 en una única partida. Ah, eren 10.000. He posat 10.000 de licitació, disculpeu. Aquest era 10.000. No sé què he fet. Bé. Vale. I en el lot 2 havia posat 20.000, no? Sí. Bé, és igual. Vale. Tot una única partida, aquí no repartim, vale? I ja deso i ja ho tenim tot, val? Un cop hem informat tots els lots, disculpeu, una mica de tos. Vale. Un cop hem informat les dades de tots els lots, ja ho tindríem, vale? Doncs ja només ens queda revisar, si ens hem equivocat, i ja podríem tancar la tasca. Sempre es tanquen les tasques amb el botó de més a la dreta, val? Encara que digui iniciar tràmit, o continuar tràmit, o tancar tràmit, això sempre vol dir tancar la tasca actual i continuar endavant. Val? Per tant,
apretem el botonet i mireu què ens diu. Aquí, per anar massa ràpid, en un expedient no eximit de garantia es requereix un mínim d'una línia de garanties. Val? Què vol dir això? I ens diu, a més, en el lot en el qual passa això. Val? Ens diu que en el lot 2 val? Hem posat que l'expedient no era eximit de garantia, per tant, és obligatori posar una garantia i no n'has informat cap. Val? Doncs això es pot passar. Doncs anem al lot 2, no? A les garanties i anar massa ràpid, m'he oblidat de posar la garantia, doncs fem el mateix que hem fet amb l'altre. Va? Per tant, per cent, posem un 5% i desem. Vale? I ara sí, tanquem. Vale? És important també que la suma de les dades econòmiques coincideixi amb l'import de licitació. Val? També us donaria algun error si la suma de totes les dades econòmiques no coincidís amb l'import de licitació de cada un dels lots. Si jo he posat el lot 2, no? He posat que són 10.000 euros de licitació i hagués posat només 5.000 euros, o doncs s'encaixaria també. Em diria que la suma de les dades econòmiques, l'import de licitació amb IVA, sense IVA, no suma. Val? Vale. Diferents errors que us podeu trobar. Vale? Val. Ara anem ja a veure tasques de document. Ja se m'ha tancat la tasca d'informació de dades com a unitat promotora, i com a unitat promotora se m'han desplegat dues tasques més que veurà la unitat promotora. L'informe justificatiu i el plec de prescripcions tècniques. Se m'han obert en paral·lel, veieu, eh? Se m'han obert en paral·lel i podria començar per la que jo volgués, per la que me fes més ràbia o la que jo volgués fer primer. Si vull fer els plecs primer o en paral·lel. Jo puc anar redactant l'informe justificatiu i els plecs en paral·lel, vale? Anem, per exemple, a l'informe justificatiu. O, sí, anem a fer l'informe justificatiu i després ja mirarem l'arbre. Anem a veure la tasca de document, que l'explicaré molt i molt ràpid perquè ja la vam explicar amb no menor. Val? Tasca de document. Sempre seran iguals. Val? Tenim la possibilitat o bé de carregar un document extern al nostre PC, un Word o un PDF, o bé utilitzar una plantilla, que això és una plantilla Word. Val? Després tenim la possibilitat de, sempre que anexeu un document que no estigui signat, d'enviar-lo al portasignatures. Val? Si carregueu un document que és un Word i envieu a signar, el GEC utilitza un servei de la Generalitat que es diu EXTD per convertir automàticament aquest Word a PDF. I el que enviaria al portasignatures ja seria un PDF, no el Word. Val? I això és transparent per a vosaltres. En el moment que envieu a signar al portasignatures, sempre que tingueu un Word, el converteix a PDF. Val? Poder utilitzar la plantilla. No totes les tasques tenen plantilla. Són plantilles definides per la Junta on apareix. Anem a veure una, vale? Anem a veure aquesta plantilla de l'informe justificatiu. No les veurem totes, perquè no ens dona temps. Jo aniré carregant sempre un document ja assignat, val? Però anem a veure el primer document. Anem-lo a veure. Val? Això ens demana obrir el Word, el navegador, li diem que sí, i ens obre el que és ja la plantilla amb les dades, veieu, amb les dades del nostre expedient. Val? O sigui, ja veieu que no heu d'omplir el que són les dades de l'expedient, no les heu d'introduir perquè us les posa automàticament. El número d'expedient, el número de lots i quins són els lots, no? El procediment, l'objecte del contracte, els imports de licitació i el valor estimat, el termini d'execució, les diferents partides, l'import, perdó, perdoneu, l'import de cada lot, val? I la descripció de cada un dels lots, val? I les anualitats i partides, també ho teniu aquí baix. Val? Després vosaltres aquí hauríeu de canviar, doncs, la justificació, no? Editar això i canviar aquests camps, no? Per introduir la justificació de la necessitat de contractar, la determinació del preu del contracte, etc. Si hi ha alguna d'aquestes coses que no aplica, ho podeu esborrar. I canviaríeu també el càrrec, si no és el cap de la unitat promotora, doncs vosaltres editaríeu, no? Habilitaríeu l'edició, això ho canviaríeu, val? I posaríeu, doncs, mira, no, en el meu cas no signen els informes justificatius el cap de la unitat promotora, ho signa el gerent, val? Doncs posaríeu aquí el gerent, val? I això ho deixaríeu. En el moment de desar, veieu que en el disquet hi apareixen unes fletxetes. Això és un indicador que esteu editant el document en línia. Què vol dir? Que jo qualsevol canvi que faci en aquest document, en aquest Word, ja està en el GEC. Val? No l'he de tornar a pujar, no l'estic editant al local i després l'he de tornar a pujar. No, ja qualsevol canvi que faci aquí, val? Jo ja el tinc en el GEC. Val?
Què passa? Imagineu que comenceu a redactar i, evidentment, no el feu en 5 minuts, aquest informe, no? Podeu tardar una estona o diversos dies. Doncs jo tinc la tasca aquí, ja tinc el document mig redactat, jo me'n puc anar, no? I tornar un altre dia, em puc deixar aquí, i me'n puc tornar un altre dia, vinc, i com continuo editant? Doncs continuant apretant el botó plantilla. El plantilla no és que em torni a generar un document nou, eh? El que fa és, si no n'hi havia de document, en genera un de nou. Si ja existeix un document, el puc continuar editant. Vale? Jo accedeixo a plantilla i continuo editant aquest document. Vale? Sí? Continuo redactant aquest document. Veureu que hi ha els canvis que jo he fet. He posat el gerent, doncs veieu que continuen amb els canvis que jo he fet. Vale? Altres possibilitats que teniu, ja us he dit, carregar un document, és el que faria jo ara. Jo ara esborro, si ho vam explicar, el d'esborrar i anul·lar, no tornaré a explicar, és que no em dóna temps. Val? Mireu la guia de funcionalitats genèriques. Val? Jo ara sempre ja carregaré un document signat, val? Per simular que ja l'he enviat al portal de signatures i ja m'apareixen les signatures aquí baix. Vale? Això ho teniu molt ben explicat a la guia de funcionalitats genèriques, ho vam explicar l'altre dia, la setmana passada. D'acord? Vale, doncs, vist aquest document de document, totes les tasques de document són iguals. Val? Bueno, aquí podríeu posar, jo també ho vaig comentar, el de registre d'entrada, registre de sortida, si és un document que us arriba per registre d'entrada, posaríeu el registre d'entrada. Si és un document que ha de sortir de la vostra entitat, posaríeu el registre de sortida. Si és un document que és una e-còpia, doncs marcaríeu que és un document e-còpia. Si és un document escanejat, el que us arriba i el que anexeu, doncs posaríeu el document escanejat. Val? Això ho podríeu enviar a signar. Ja ho vam explicar l'altre dia, ho teniu a la guia de funcionalitats genèriques. No entro, és que si no ens dona temps. Vale? Ja són 2 quarts i a 3 quarts tenim la pausa. Val? Anem per feina. Vale? Val, ara sí que anem a veure l'arbre de tramitació, ja el vam veure també amb els menors, però bueno, quan estem a la bústia, si cliquem el botonet aquest vermell que ens diu arbre de tramitació, d'acord? Anem a el que és la vista en arbre de tot el nostre expedient. Val? Veureu que tenim doncs, el número d'expedient, el títol de l'expedient, la modalitat, el procediment de l'expedient, si és un obert, si és un contracte menor, si és un restringit, si és un sistema dinàmic d'adquisició, si... Val? I de quin tipus, si és un servei d'obres, concessió d'obres, val? I després anem veient les diferents fases, val? En les quals estem, val? En blau ens indiquen que tenim, el color blau indica que hi ha alguna tasca activa, alguna tasca pendent de fer. Veieu? Tenim 2 tasques actives pendents de fer a les nostres bústies. ¿Vale? Per tant, en blau, aquí veiem que aquestes 2 tasques en blau, ¿vale?, ens indiquen que són tasques pendents de fer. Les tasques en verd, ja ho vam explicar, faig un resum ràpid. Les tasques en verd són les tasques ja fetes, ¿vale?, l'usuari i la data de tancament, i les tasques a futur es presenten en color gris. Val? Jo podria accedir doncs, a aquesta tasca per veure les dades, podria reobrir mentre estigui dins del tràmit. Recordeu que la carpeta aquesta negra és tràmit i mentre estigui dins del mateix tràmit el propi usuari pot reobrir tasques del propi tràmit. Si ja estic de diferent tràmit ja no, ja hauria de fer un administrador d'òrgan, etc. Val? Això ja és un resum molt ràpid del que vam explicar per si no hi havia algú la setmana passada. Val? Val. Continuem amb la de plecs de prescripcions tècniques. Val? És una altra tasca de document, amb diferència que no hi ha plantilla. És una tasca que no hi ha una plantilla. La Junta no va definir plantilla pels plecs de prescripcions tècniques. Per tant, els heu de carregar vosaltres des del vostre PC i fer-los per fora. Val? Jo carregaré un document qualsevol, és igual. Vale? I tancaré la tasca. Val? Aquí carregaríeu els plecs de prescripcions tècniques. Val? I ara anem a veure la tasca de sol·licitud de document de punt comptable de reserva. Val? Això, pels que tingueu l'Ecofin, Pangea o GCAT, és molt semblant, la mateixa la pantalla és molt i molt semblant. Val? I aquí apareixen doncs, les diferents partides pels diferents lots. Veieu? Al lot 1, recordeu que teníem 2 partides, doncs veiem aquestes 2 partides amb aquests imports i pel lot 2 teníem aquesta única partida amb tot l'import. Val? Això el que farà és crear un apunt comptable a GCAT. Si fos GCAT,
Això seria un únic apunt comptable amb tres posicions i, en canvi, en Pangea el que fa és generar una reserva diferent en funció per a cadascun dels lots. Tindria un document de reserva per lot 1 i un document de reserva per lot 2, val? A la diferència entre GCAT i Pangea. I els usuaris que no teniu ni Pangea ni GCAT, aquí el que no se us presenta aquesta pantalla, sinó se us presenta una altra tasca diferent on heu d'annexar el vostre document de reserva de crèdit. Se suposa que en el vostre ECOFIN heu fet aquesta reserva de crèdit o el que sigui i heu generat un document justificatiu, no? un certificat on justifiqueu que teniu el crèdit. Vale? Val, enviaríem la petició al nostre ECOFIN. Val? En el cas de GCAT veuríem aquesta pantalla, en el cas de Pangea veuríem aquesta pantalla, perquè ICIP és Pangea, val? Que veiem els dos apunts comptables, un pel lot 1 i un altre pel lot 2, amb el número de punt comptable que s'ha creat per cadascun dels lots. En el cas de GCAT, doncs, veuríem una pantalla més semblant a aquesta, val? Amb el seguiment d'aquell apunt comptable. Com només n'hi ha un, doncs ja veiem el seguiment, no?, d'aquest apunt comptable. En cas de Pangea, doncs, amb l'ull aquest, accedim al detall de com està, no?, aquesta nostra petició al sistema comptable. I aquí, a l'històric d'estats, se'ns van presentant els estats pels quals va viatjant aquest apunt comptable. Sabeu que això ara va a Pangea o a GCAT, ho ha d'aprovar gestió econòmica. Un cop aprovat gestió econòmica, doncs aniríem veient aprovat per gestió econòmica. Si això, a més, s'hagués enviat a intervenció, si sou entitats que teniu fiscalització prèvia, doncs també aniríeu veient si passa per intervenció o no. Val? Val. La tasca se us queda pendent a la bústia amb una etiqueta en taronja que està pendent d'ECOFIN mentre no pugueu fer res a l'ECOFIN, o sigui, mentre això estigui pendent de validar per gestió econòmica o intervenció, us surt aquesta etiqueta. Això és un avís de que no podeu fer res. Vale? Un cop ja s'ha finalitzat, desapareixeria aquella etiqueta i ja apretaríeu el botó d'iniciar o tancar tràmit per continuar. Vale? Vale, ara, si fóssim només unitat promotora, ens desapareixerien totes les tasques de la nostra bústia i no tindríem res a fer. O sigui, la feina, recordeu que teníem el barret d'unitat promotora, doncs la nostra feina s'acabaria aquí. Val? Hem fet la informació de dades, hem fet el plec de prescripcions tècniques, l'informe justificatiu i hem sol·licitat la reserva. És l'única feina que ha de fer la unitat promotora. Després ja haurà de tramitar les factures, la certificació de la prestació. Sabeu que en el GEC, els que teniu Pangea i GCAT, tramiteu les factures, el que és la part administrativa, la part de certificar la prestació d'aquella factura, sí que ho heu de fer en el GEC, i això també ho fa la unitat promotora. Vale? A partir d'ara em poso el barret d'unitat de contractació. Vale? Ara soc unitat de contractació, un usuari d'unitat de contractació, entro i veig que m'arriba una revisió de la petició, no?, de la unitat promotora, doncs de la unitat promotora, ho puc veure aquí, comunicació, ha quedat aquest expedient, no?, per fer aquest software. Val? Doncs què faria la revisió de la petició? L'usuari entraria a la tasca, se'ns presenta el mateix formulari que ja coneixem i que ja hem vist de la unitat promotora. Per tant, no és res nou, són totes les mateixes dades que ja ha omplert la unitat promotora. El tornem a veure aquí, veieu? Tot el mateix que hem vist a nivell d'expedient, a nivell de lot. Vale? Què ha de fer l'usuari de la unitat de contractació? Doncs ha de revisar aquestes dades i completar tot allò que no hagi fet la unitat promotora. Vale? Revisaria, entraria, ai, que això està malament, això està bé, val? I en cas que estigués malament, alguna cosa que afecti a la documentació ja generada hauria de fer un retorn. No explicaré el retorn perquè això també és de funcionalitats genèriques i ho vam explicar la setmana passada. Vale? Per això retornaria cap a l'unitat promotora perquè arregli tot allò que afecta a la documentació ja generada. Ja, també vam explicar que si és l'apunt comptable, si és l'apunt comptable que està malament, doncs aquest apunt comptable que ja està demanat, ja hi ha una reserva demanada al nostre ECOFIN, s'ha d'anul·lar. L'hauria d'anul·lar, l'hauria de tornar a passar per les tasques, la unitat promotora, tornar a originar tot, i tornaria a arribar a la tasca d'unitat de revisió de petició a la unitat de contractació. Val? Nosaltres imaginem que està tot bé, però ara veurem que si fem un desadades, se'ns presenten doncs, camps obligatoris, veieu, a nivell de lot,
hi ha camps obligatoris que no ha informat la unitat de contractació i que són obligatoris per la unitat... que no ha informat la unitat promotora, disculpeu, i que ha d'informar la unitat de contractació. I veieu, quins són? Doncs mira, aquí n'hi ha alguns, per tant, aquí i aquí, bé, hi ha dos apartats on hi ha camps que falten, val? I un d'ells és el CPB, us ho havia dit, eh? El CPB seria obligatori per la unitat de contractació, doncs ha arribat el moment de posar, val? Val, el desplegable aquest de color vermell, són cerques, no, el CPB són un munt de valors, no els podem carregar tots, perquè si no això aniria superlent i seria impracticable de trobar-lo. Per tant, sempre que veieu un desplegable de color vermell, és que són desplegables de cerca. Què vol dir? Que si jo me poso sobre, veieu que tinc un cursor i escric, no? Imagineu que avui és un software, doncs busco aquell CPB software que s'adequi més, no? Puc buscar bé per número o bé per un tros de la descripció, val? Doncs, per exemple, aquest, el que s'escau més és el paquete de software i sistemes d'informació, val? Tiraríem el nostre CPB, val? Perquè si jo desplego, aquí només veig o bé aquells que he anat utilitzant darrerament, que són aquests en groc, val? O uns quants, els primers o no sé què fa, val? Uns quants, val? No tots, no, evidentment no els posa tots. I és a mesura que vosaltres escriviu que us van apareixent la resta de valors, d'acord? Un meu. I el selecciono. Vale. Vale. Bueno, el mateix, eh? Omplo només el que ja els hem comentat, els camps, poso que sobre digital, no torno a entrar, en què és cada camp. Aquí, dades d'execució, ens demana la província d'execució, val? Si és un contracte que afecta més d'una província de Catalunya, doncs podeu posar Catalunya com a província, val? Ja sé que no sabem, que no és una província, Catalunya, però la Junta el va afegir perquè a vegades hi havia doncs contractes que afectava a més d'una província de tot el territori català i teniu aquesta possibilitat, val? De seleccionar Catalunya per si afecta això. Si no és de Girona, doncs, si fos de Girona, posaríeu Girona, si fos de Barcelona, posaríeu Barcelona, si és de Girona i Barcelona, doncs poseu Catalunya, val? Per tant, si afecta tot el territori català o a més d'una província, Catalunya. Val, i no, aquí no tinc res més obligatori, veieu? No, en el lot 1 ja no em queda res més obligatori. Deso, vaig desant, i passo al lot 2 a fer el mateix, val? A informar aquells camps que m'he deixat, doncs també el software, vale? El manteniment també és de software. Això es presentarà presentaran les ofertes per sobre digital, vale? I tractament de dades personals no, i diversos criteris d'adjudicació posem que no, vale? I com a dades d'execució també posem la província, posem Catalunya, d'acord? Doncs ja ho tenim això, val? Bueno, evidentment, si la unitat de contractació doncs ja coneix la data límit de recepció, la data d'obertura, ara no ens ho demana obligatori. Per tant, no el posarem, però evidentment, vosaltres l'heu d'anar posant, a mesura que els coneixeu, si ja sabeu quines dates són, el lloc d'obertura, etcètera, vale? Vale. Doncs desem i ja podríem continuar. La unitat de contractació ja ha revisat tot. Ja us he dit, si haguéssiu de retornar a la unitat promotora i hi hagués alguna dada malament que afecti a la documentació ja generada, o bé als plecs tècnics, o bé a l'informe justificatiu, o bé l'apunt comptable, hauríem de fer un retornar perquè la unitat promotora arregli tot allò. I el que feu retornar, podeu posar un motiu, motiu pel qual retorneu, i això ho veu la unitat promotora. Ho vam veure, això, la setmana passada. Val? Ja estem de revisió de la petició. Val? Tot correcte, tot bé, continuem. Tanquem la tasca. Mireu què em diu. Veu? Em diu que ho he fet a la lot 1 i a la lot 2 he anat massa ràpid. Val? Ens diu que cal informar almenys un criteri de solvència econòmica, de solvència tècnica i condició d'execució. Val? Ho he fet en la comunitat promotora en el lot 1, en el lot 2 per anar massa ràpid no ho he fet, val? Doncs ara ens diu, en aquesta tasca, a revisió de la petició és obligatori que a la unitat de contractació informi això, val? Si la unitat de contractació no vol fer-ho,
doncs, que li retorni a la unitat promotora, li digui, escolta, t'has deixat això, però bé, si ho sap i ho vol fer i és tan amable, doncs ho pot fer al propi usuari de unitat de contractació. Val? Vaig ràpid, selecciono qualsevol cosa a l'atzar, perquè ja ho hem fet amb el lot, amb el lot 1. I condicions d'execució el mateix, vale? Poso una cosa qualsevol, és que ni m'ho miro. Vale. Vale. Desem, i ara sí, si tot està bé, ja podríem continuar. Vale? Perfecte, ja estem. Ara continuem a la següent tasca, la resolució d'inici. Val? Anem a l'error moment, perquè ho veieu. Desplego tot. Hi ha un botó que permet desplegar-ho tot. Li diu que sí i ja et desplega tot l'arbre. Veieu, l'elaboració de la documentació eren tasques d'unitat promotora, ja està finalitzat, ja ha fet la revisió de dades i ara ja estem a la fase tràmit resolució d'inici. No, perdoneu, al tràmit resolució d'inici encara estem a la fase de preparació. Eh? Vale? Val, resolució d'inici, no entraré en detall. Hi ha una plantilla que podeu fer servir, jo carregaré un document. És una tasca de document com qualsevol altra, que podeu enviar, signar, tot igual. Val? Totes les tasques de document, com ja he comentat, són iguals. Les podeu enviar, signar, podeu anexar un document de fora, PDF ja assignat, un PDF no assignat, un Word, el que vulgueu, o utilitzar la plantilla. Val? Després tenim la tasca plec tipus no tipus. Aquesta ja entro una mica més en detall perquè hi ha una cosa nova. Val? Veieu que tenim aquí un desplegable de tipus plec. És important que seleccioneu el tipus de plec, si no, no us deixa fer res, veieu? Fins que jo no trio el tipus de plec que penjaré, no em deixa carregar ni de plantilla, bueno, plantilla no n'hi ha, però no puc carregar cap document, val? Per tant, el primer que he de fer és triar una d'aquestes tres opcions, val? Si tinc uns plecs tipus que ja estan validats per assessoria jurídica, uns text, ja sabeu de què estic parlant, quan parlo de plecs tipus, són uns plecs genèrics ja, que utilitzeu sempre els mateixos perquè són expedients que feu servir molt habitualment i ja estan aprovats per l'assessoria jurídica i no ha de passar per assessoria jurídica, posaríem tipus sense pas per assessoria jurídica. Val? Si fossin uns tipus però amb pas per assessoria jurídica perquè han d'acabar de revisar alguna cosa o algun apartat o alguna clàusula o alguna cosa, doncs posaríeu en pas per assessoria jurídica. I plecs no tipus vol dir que són plecs nous, plecs que no són aquests que han preparat l'assessoria jurídica, sinó que els redacteu de nou, i per tant han de passar per assessoria jurídica. Val? Per tant, l'únic que no passaria per assessoria jurídica seria el tipus sense pas per assessoria jurídica. Els altres dos sempre passaria per assessoria jurídica. Després ho veurem quines són les tasques d'assessoria jurídica. Val? Nosaltres posem que és no tipus. Val? És un plec que feu des de zero, val? I, veieu, a la que jo ja he posat un tipus plec, ja puc carregar, no tinc plantilla, no hi ha tampoc plantilla, com els plecs de prescripcions tècniques, jo ja carrego un document que he fet per fora. Val? Carregaria els meus plecs, els podria enviar a signar si vull que estiguin signats, si no puc carregar un PDF sense signar i puc tancar. Bé, ja ho sabeu, això és la funcionalitat genèrica, no torno a entrar. Vale. Un cop tenim els nostres plecs i hem dit que és no tipus, tanquem. Val? I ara apareixen unes tasques que són exclusives d'assessoria jurídica. Hem dit que era en pas, que eren no tipus, per tant, el pas per assessoria jurídica és obligatori. Val? Ara ens traiem el barret d'unitat de contractació i ens hem de posar el barret d'assessoria jurídica. Val? Ara la unitat de contractació ja no tindria cap tasca activa a la seva bústia, ni la unitat promotora tampoc, i les tindria l'assessoria jurídica. L'assessoria jurídica sí que rep un correu, si així ho tenen informat en el GEC, val? Que tenen tasques pendents de fer. Val? Són els únics en el GEC que reben un correu, val? Els d'assessoria jurídica, perquè se suposa que són gent que no està constantment entrant en el GEC, sinó que han de revisar plecs de tant en tant. Per tant, se'ls avisa per correu, ei, que tens tasques sobre aquest expedient a la bústia. Val? Reben un correu. I què fan? Doncs accedeixen al GEC i veuen aquesta tasca. L'assessoria jurídica té dues tasques. La primera és la revisió d'assessoria jurídica. Aquest què és? Doncs torna a ser el mateix formulari que hem vist, val? En mode lectura. Aquí l'assessoria jurídica no pot dir, ai, això està malament, ho canvio. No, això ho heu de fer vosaltres.
aquí l'assessoria jurídica només revisa dades, val? Revisa dades i revisa, evidentment, els plecs i la documentació. Com ho fa? Doncs va a l'arbre, l'usuari d'assessoria jurídica va a l'arbre, desplega i agafa el plec tipus no tipus i ell l'obre, fa un doble clic o el que sigui i obre aquest document i se'l llegeix, el mira i el que sigui. Vale? Sí, això? Vale. Bon dia, Josep. T'aviso de la pausa, són 10:50, s'han passat 5 minutets perquè era molt interessant el que deia. Deixem-ho aquí. Perfecte. Deixem-ho aquí, continuem 5 minuts. Ai, 55, ens tornem a veure, d'acord? Vinga, fins ara. Ho havíem deixat, recordeu, a la revisió d'assessoria jurídica. Val? Havíem quedat que des de l'assessoria jurídica doncs, es revisaven les dades. Val? Es tornava a presentar el formulari que ja havíem vist d'unitat promotora i unitat de contractació, totes les dades, en mode lectura, que no pot fer res. L'únic que pot fer és revisar la documentació, val? Ja ho hem vist, que clicant sobre qualsevol dels documents jo puc obrir el document i llegir el document, revisar el document, val? I simplement l'usuari el que fa en aquesta tasca és validar la documentació i aquí pot fer, o bé, té dues possibilitats, o bé que en aquesta tasca ja retorni a la unitat de contractació en cas de que trobi alguna cosa, sense fer un informe, val? Però lo habitual és que facin ja un informe directament, val? Que no facin un retorn a la unitat de contractació. Això sí, si fes aquest retorn, aniria a la tasca de revisió de la petició, val? Això faria un salt en el temps, desplego tot, val? De revisió d'assessoria jurídica aniria a revisió de la petició, val? Aniria a la primera tasca de la unitat de contractació. Perquè si hi ha alguna cosa que està malament, doncs ho canviï, i torni a fer la resolució d'inici i torni a fer els plecs. Va? Però el normal és que l'assessoria jurídica faci un informe. Va? En aquesta tasca no. Aquí tancaria, diria, vale, doncs ja malament això, tanco, no? Tanco la tasca. Veieu que està tot en mode lectura. Jo si vaig a dades del lot 2, per exemple, a qualsevol apartat, està tot en mode lectura, no pot fer res l'usuari. Vale? Aquí l'usuari tancaria, vale? I tindria la següent tasca, us havíem dit que eren dues tasques les que feien l'assessoria jurídica, doncs l'altra tasca és fer aquest informe, vale? Aquest informe d'assessoria jurídica. És una tasca de document, com qualsevol altra. L'únic que tenim aquí, l'usuari té, és que ha de triar el sentit de l'informe, vale? Per defecte ja apareix favorable, per tant, si jo faig un carregar, això ja seria o utilitzo la plantilla, que tenen plantilla, doncs seria un informe favorable i continuarem endavant. Què passaria si triessin un informe desfavorable, si fessin un sentit desfavorable? Doncs això el que faria seria tornar a la tasca de ple... Anem-ho a fer. Anem a fer un desfavorable i vaig a carregar un informe, no, és igual, un document signat, és igual. Vale? Què passa si trio un informe desfavorable? Veieu que ara se m'activa un nou botó, nova versió, i ara veurem per què és aquest botó de nova versió. Vale? Doncs l'usuari anexaria aquest informe desfavorable, aquí ho posaria també al títol, val? que es pot canviar, tancaria. Què passa? Doncs veieu, m'ha tornat a la tasca de plec tipus no tipus. Ha fet un salt en el temps, però no tan enrere com si ho hagués fet des de revisió de l'assessoria jurídica. Torno a desplegar perquè ho veieu. Vale? Recordeu? Estàvem a la tasca d'informe d'assessoria jurídica i hem fet un desfavorable. Això què fa? Retorna enrere cap a la tasca de plecs, torna a ser una tasca que ha de fer la unitat de contractació i aquí el que ha de fer l'unitat de contractació és llegir-se aquest informe. Llegiria aquest informe i diria vale, que no tinc bé els plecs, això està malament, ja ho canvio. Vale? Què faria l'usuari d'unitat de contractació, val? Doncs vindrien aquí i podria fer una nova versió dels plecs, val? La diferència entre anul·lar, esborrar i nova versió és que nova versió no queda com a tatxada, o sigui, sabeu que quan anul·lem queda la tasca de document que hi havia, queda com anul·lada i es fa una nova versió, però anul·lada, amb un tatxat i vermell, com que no és vàlid, val? En canvi, aquí no. Aquí han de constar els plecs anteriors
I tenir la possibilitat també d'anul·lar, esborrar i fer veure que no ha passat res i torno. Però el més adequat és fer una nova versió i ens diu que el document actual s'afegirà a l'històric i es permetrà pujar una nova versió del document. Voleu continuar? Li diem que sí. Val? I el que nosaltres és tornem a dir si és tipus, no tipus, el que sigui, i tornem a carregar un document. Val? A la que jo torno a carregar un document, veieu? Aquí tenim la versió 1 del document i la versió 2, i ja no està tatxada. Eh? Si jo hagués fet un anul·lar, la primera versió 1, aquí me sortiria tatxada. En canvi, la nova versió no. Consten com els dos plecs com a complementaris. Se suposa que la versió 2 és la bona, però no consta com anul·lat. Val? És una nova versió d'aquell document. Val? Rectificada amb el que m'ha dit la intervenció. Ha de constar, no?, la primera versió. Vale? Vale. Aquí podríem tancar el tràmit sense pas per assessoria jurídica i anar directament a la següent tasca de la unitat de contractació, si creiem que ja ho hem arreglat bé i no cal que ho revisin. Si considerem que s'ho han de tornar a revisar, doncs tancaríem el tràmit, tornaria a aparèixer la tasca de revisió d'assessoria jurídica, val? Tornaríem a revisar els plecs des d'aquí o les dades, el que sigui, i tornarien a passar per les dues tasques d'assessoria jurídica, només tasques d'assessoria jurídica, i aquí tornaríem a fer un nou informe, val? També nova versió, amb nova versió el mateix, eh? Ha de constar l'informe anterior, val? No l'hem d'anul·lar ni esborrar. Ha de constar l'informe d'assessoria jurídica com que teníem malament aquell primer esborrany dels plecs, val? I ara ja el fem favorable. Diu, ah, doncs mira, ja ho ha arreglat perfectament aquest noi, doncs au, ja carreguem, ja fem un informe favorable, el redactem favorable, en plantilla, o utilitzant un document extern, i ja tancaríem. Val? I ara ja sí que ja desapareixerien les tasques d'assessoria jurídica. Val? Ja l'assessoria jurídica plega ja aquest expedient. Val? I tornarien a sortir tasques d'unitat de contractació, que veuria l'usuari d'unitat de contractació a la seva bus. I ens tornem a posar el barret d'unitat de contractació. Val? Val, els que sou entitats sense fiscalització prèvia, com és en el cas aquest de l'IFIP, l'IFIP és una entitat sense fiscalització prèvia, teniu la possibilitat de sol·licitar informe fiscal a qui sigui, val, el vostre interventor o qui sigui que us faci l'informe fiscal. Val? Aquí posaríeu el destinatari de qui voleu que us faci aquest informe fiscal, l'adreça de correu. Això és com una tasca d'Outlook, perquè m'entengueu, de destinataris. Aquí és a qui s'enviarà un correu. Val? Aquí posaríeu, doncs, en el meu cas, o, bueno, és igual, prova@prova.cat, val? I afegiríeu, val? I aneu, amb el botó afegir, aneu afegint els destinataris que rebran aquest correu electrònic sol·licitant aquest informe fiscal, que redactin l'informe fiscal. ¿Vale? Això ho podeu fer per aquesta tasca de correu o no. Si no ho feu per aquesta tasca de correu, podeu ometre la tasca. Veieu que hi ha algunes tasques que us permet no fer. ¿Vale? Aquesta és una d'elles. Enviar aquest correu avisant a la persona que us faci l'informe fiscal, doncs ho podeu ometre, perquè el podeu tenir al costat, o podeu el tenir i no cal que li envieu un correu, o podeu trucar per telèfon, el que sigui. Val? Podeu ometre. Val? Si no, doncs això, doncs ompliu el destinatari, val? I li demaneu aquí, acabeu d'omplir el text que se li enviarà en el correu. Sisplau, fes-me aquest informe fiscal, bla, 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 bla. I això pot incloure un enllaç al visor. Sabeu que el visor és aquella eina per als usuaris que no tenen accés al GEC perquè puguin veure l'expedient, puguin veure, no?, d'aquest interventor que que us ha de fer aquest informe fiscal, no cal que tingui accés al GEC. Val? Amb l'enllaç al visor podrà veure tota la documentació i les dades de l'expedient des del visor. Val? És l'altra eina que tenim per visualitzar expedients per usuaris que no són del GEC. Val? Val. Aquí, doncs, enviaríem això, podríem fer un desar, vale? Bueno, ara no sé per què, perquè no he fet afegir, disculpeu, heu de fer afegir, fins que no estan aquí no podeu enviar. I al fer el tancar tràmit, s'envia aquest correu, val, als destinataris que hagueu posat aquí, val, perquè us facin aquest informe fiscal.
La següent tasca és d'annexar aquest informe fiscal. Val? Se suposa que aquest usuari ha rebut un correu i us ha contestat amb el document del correu electrònic. Vosaltres us descarregueu aquell document per correu, no? Us l'ha passat per correu electrònic, i aquí heu de marcar vosaltres, com a unitat de contractació, si el sentit de l'informe és favorable o desfavorable. En cas que sigui desfavorable, això es retornaria, com hem vist abans, eh? Ens retornaria a la tasca de revisió de la petició, la primera tasca de totes de la unitat de contractació. Si és favorable, continuaríem. Va? Sí? És molt semblant a el que hem vist ja amb assessoria jurídica. Va bé? Aquí carreguem també un document per anar ràpid, l'informe fiscal, també hi ha plantilla, es podria fer servir plantilla. Amb el correu de la tasca anterior, que també se li envia aquesta plantilla. Val? Aquesta plantilla, amb el correu que hem vist abans que l'enviàvem al nostre interventor, se li envia la plantilla ja amb la capçalera de les nostres dades del nostre expedient i tot, perquè acabi d'omplir. Val? Això ens ho tornaria i és el que anexaríem aquí, anexaríem aquest document que ens ha entregat al nostre interventor o interventora per correu, val? Vale. Penjaríem el seu document, tancaríem i continuaríem amb la resolució d'aprovació, una altra tasca de document, una altra resolució, que hi ha plantilla, vale? Sí? Aquí podríeu canviar, si li dieu vosaltres un altre nom, això no ho he dit abans, però la descripció la podeu canviar i si vosaltres en comptes li dieu d'aprovació, li dieu de no sé què, vale? Doncs ara perquè ho veieu, eh? O sigui, el posi el que posi, això ho veureu després al vostre arbre, eh? Vale? Jo li poso aquestes X perquè ho veieu, vale? Carrego un document ja signat. Vale? I a la següent tasca, si jo vaig a l'arbre, vale? Jo veuré aquesta descripció, eh? No veuré la que em proposa, vale? Jo si veieu que veig resolució d'aprovació XXXXXX, vale? Això serveix per totes les tasques de documents. Si vosaltres no li dieu informe justificatiu i li dieu informe de la necessitat de contractar, doncs ho aneu canviant cada vegada. Poseu informe de la necessitat de contractar. Si us agrada més que surti així, doncs i aquí sortirà informe de la necessitat de contractar en comptes d'informe justificatiu. Vale? Val, continuem. Ara se'ns presenta una nova... Bueno, un altre cop la tasca de formularis que ens diu... Publicació oficial i data límit de presentació d'ofertes. Vale? Això és, torna a ser el mateix formulari que ja coneixem, eh? El famós formulari que ja hem anat omplint. Val? Doncs ara ens diu que també hem d'omplir. Publicacions oficials. Què és això de publicacions oficials? Veieu que ara se'ns ha presentat una nova pestanya a nivell d'expedient que no tenim abans. Val? És la pestanya 2. Es va completant més dades, val? Van baixant més dades. Val? On ens surt ja l'apartat de licitació. Val? Què és això? És, si recordeu que si l'expedient fos harmonitzat, que era que no, sabeu que és obligatori publicar això al DOE. Vale? Si a més això ho haguéssiu de publicar al BOE, al DOCG, i doncs hauríeu d'informar aquí. No? Hauríeu d'informar doncs, un cop publicat, hauríeu de publicar l'enllaç públic de publicació d'aquest anunci, quan vau a fer l'enviament de l'anunci i quan es va publicar aquest anunci. Val? Tant pel BOE, pel DOE, pels que tingueu. Si només és el DOE, doncs només informeu el DOE. Val? Si això fos harmonitzat. A més, si és harmonitzat, és obligatori. El GEC us ho demana obligatori que informeu l'enllaç i la data de publicació de l'anunci del DOE. Val? Si no, no és obligatori i però si ho heu de publicar, doncs ho informeu aquí. Val? A l'apartat publicacions, licitació, que és aquesta primera part d'aquí. Després diu, i data límit de presentació d'ofertes. Recordeu que he dit, hi ha dades que no són obligatòries a les primeres tasques, però ho van sent a mesura que aneu tramitant. Va. Si jo faig un desar, veieu, me torna a aparèixer el famós admiració aquesta, on tinc camps que són obligatoris d'informar i que no he informat, entre els quals hi ha, anem a mirar, aquí n'hi ha un, hi ha el termini de formalització, vale? S'ha fet obligatori. Abans no ho era obligatori en aquesta tasca, però ara sí que ho és, pel tema de la reestructuració que es va fer de PSCP. Eh? Sabeu que hi ha una PSCP nova i ara ja ens demanen, no? A la licitació ja ens demanen aquest termini. Val? Per tant, haurem d'informar el termini de formalització, si són 15 dies, doncs posem 15 dies, per als dos lots. Vale?
I a més, veieu que hi ha una altra admiració a convocatòries de sol·licituds i, de fet, és el que diu aquí, data limitació, data límit de presentació d'ofertes. Ara sí que ja és obligatori que poseu la data límit de recepció d'ofertes. Ja estem entrant, no?, a el que és la publicació de la licitació, val? Estem a la licitació, la fase de licitació. Per tant, ja hem de saber ara ja sí la data de límit de recepció d'ofertes. Fins quan tenen les empreses per presentar ofertes. Jo m'ho invento i poso avui, vale? Per poder fer-ho, vale? Però vosaltres posaríeu la data que fos, vale? I anem a fer el mateix de forma ràpida pel lot 2, val? Poso també la data límit de recepció d'ofertes i també vaig a posar el termini de formalització, també posarem 15 dies, val? Val, ja ho tenim això. Val? Per tant, aquí hem de fer tres cosetes. Si tenim a nivell de dades generals, si tenim publicacions, doncs posaríem els enllaços i un cop publicats el BO, el DO, el OG. Val? Lo de la data mínima de presentació d'ofertes, el termini de formalització, que és nou, i a més veig que... No, ja estem. Val? Ja estem. Aquí faríem un desa dades, no ens surt cap admiració més per enlloc i ja podríem continuar. Val? Val. I ara ve la tasca de també d'unitat de contractació, tot això ja, eh? Ja el que queda fins al final ja és de contractació, val? Unitat de contractació. És la tasca d'enviament a l'anunci de licitació al perfil del contractant. Val? El GEC, ho vaig comentar la setmana passada, s'integra amb diverses eines, ja he parlat de portasignatures, val? Doncs també s'integra amb la PSCP. Val? I des del GEC ja podeu fer aquest enviament de l'anunci de licitació directament apretant aquest botonet aquí. Val? Prèviament, us demana que annexeu aquesta documentació obligatòria. Val? Doncs, plec de clàusules administratives, què faig? Doncs vinc aquí, aquí me surt tota la documentació que tinc per aquest expedient. Val? Tota la documentació que he generat. Si jo hagués generat també documentació opcional, doncs també veuria la documentació opcional que he anat generant. Val? Això de la documentació opcional també ho teniu a les funcionalitats genèriques i ho vam explicar la setmana passada. Val? No entro. Val? Doncs seleccionem plec de clàusules administratives. Doncs el plec de tipus no tipus, aquest que aprova l'assessoria jurídica. Val? Plec de prescripcions tècniques, doncs el seleccionem, plec de prescripcions tècniques. L'informe justificatiu, doncs el seleccionem, és l'informe justificatiu que hem fet, val? Que ja tenim fet. La resolució d'aprovació, doncs també la seleccionem i és aquest document. Val? Altres documents, bueno, aquí només ens queden aquests, però si haguéssim tingut documentació opcional i volguéssim també publicar-lo, doncs també el seleccionaríem, volia seleccionar més d'un, aquesta documentació opcional. Val? Sí? Jo ara no en selecciono cap. I això ho enviaríem a la PSCP. Val? És obligatori enviar a la PSCP des del GEC? No. Podeu anar a la PSCP directament i introduir directament l'IFIP 2023-102, vale? I posar tota la informació a mà. Pues clar, jo us recomano que ho feu des d'aquí perquè us estalviareu d'entrar moltes dades. L'import de licitació, totes les dades que ja hem anat omplint i aquestes que s'han anat demanant obligatòries, ja les tindreu. I els documents tampoc els necessitareu descarregar-vos al GEC i ja ho podeu fer des d'aquí, perquè ja s'envien els documents que hi ha al GEC. Val? Però no és obligatori, eh? Apretar aquest botó d'enviar a PSCP no és obligatori. I després ja explicaré què és obligatori per poder continuar aquesta tasca. Va bé? Val, enviaríem a PSCP. Aquí, ara, perquè estem en un entorn que realment no té una integració real amb PSCP, val? Perquè és un entorn de formació, però aquí us sortiria... no surt mai verd, perquè sempre hi ha dades de la PSCP que heu d'acabar d'omplir. Us sortirien tots els camps que no ha pogut, que us falten per acabar d'omplir a la PSCP. Amb color taronja, val? En color verd i color taronja, sempre que us surten avisos a l'RPC o a la PSCP de color verd o color taronja, vol dir que en color verd que tot ha anat bé i ja està, val? Només hauríeu d'acabar d'anar a publicar. Però si és en color taronja, vol dir que s'ha publicat, s'ha fet la prepublic... No es publica directament l'anunci, eh? Es fa una prepublicació de les dades i vosaltres, els validadors, no? Els validadors de PSCP, hauríeu d'anar a la PSCP, buscar l'expedient IFIP 2023-102 i us donarien... En taronja surten tots els avisos de us falta el peu de recurs, us falta
no sé què, que són camps que no té el GEC, per exemple, el preu de recurs, això no ho té el GEC, val? Són camps que heu d'acabar d'omplir vosaltres directament a la PCCP. I us surten aquí un avisos amb tot el que us falta, val? Doncs heu d'anar allà, acabar d'omplir tot el que us falta, val? A la PCCP i publicar, val? Publicar l'anunci de licitació a la PCCP. Un cop estigui publicat, val? Això podeu tornar a accedir a la tasca, això podeu deixar la tasca aquí mentre esteu fent la publicació. Vindríeu aquí un cop publicat per poder continuar, no podeu continuar, val? Us diu aquest missatge de que falten camps obligatoris. Quins són aquests camps obligatoris? Val? És aquesta pestanyeta d'aquí de càrrega manual d'evidències, val? Veieu? Us surten que aquest camp és requerit, el de les evidències, i l'enllaç i la data de l'anunci de publicació. Val? Per tant, què heu de fer aquí? Heu de carregar el zip, el que diríem nosaltres, el zip d'evidències. La PCCP té una opció per descarregar un zip amb tots els anuncis que hi ha, no? Amb tots els anuncis que porta fet l'expedient, doncs seria allò, val? Hi ha un zip, pregunteu a la PCCP, o entenc que ja ho sabeu, o pregunteu a algú de referència que us digui què és això del zip aquest, val? I allò us ho explicaran, val? És un zip on hi ha uns fitxers amb l'evidència de que s'ha fet la publicació del perfil de l'anunci de licitació, el perfil del contracte, val? Vosaltres carregaríeu aquest zip, val? Doncs jo carrego un zip amb les meves evidències de la PCCP i l'enllaç públic, val, de l'anunci públic també l'heu de posar, eh? És tan simplement com anar a la publicació de l'anunci, agafar la URL i copiar-la aquí, eh? Serà un HTTP, no sé què, dos punts, /, vale? No sé què, no sé quantos, m'ho invento, val? Amb l'adreça, no? Que va directament a l'anunci de licitació d'aquest contracte, val? I la data de publicació, la que digui aquesta URL, dins d'aquesta URL hi ha un camp, eh? De la PCCP que diu quan s'ha publicat l'anunci, doncs és aquesta data que heu de posar, vale? I això és el que és obligatori per poder continuar i poder tancar la tasca. Val? No és obligatori enviar a la PCCP des del GEC, és recomanable, però no és obligatori. Val? Val, un cop que tenim les evidències i ja hem posat la data d'anunci i tot això, ja podem tancar i continuar. Val? I ara arribem a la tasca convocatòria de les meses, val? Que és aquí on mínim on volia arribar avui. Si avancem més, doncs millor, eh? Perquè és fins a 2:15, no? Tenim? Sí. Tenim encara 10 minutets. Bé, l'explicarem més bé. Val, doncs la tasca de convocatòria de les meses. Val? Aquí és la tasca on la unitat de contractació defineix tots els membres que tindrà la mesa de contractació. Val? La mesa que obrirà els sobres i que avaluarà, doncs, cada una de les ofertes presentades. Val? Ara doncs, toca fer això, definir els membres que formaran part de la mesa. Val? Com ho faig, això? Val? Bueno, tinc una possibilitat, que és carregar uns membres predefinits que us ha pogut carregar, que us ha pogut fer el vostre administrador d'òrgan. Val? El vostre administrador d'òrgan pot haver definit per la vostra entitat uns membres predefinits, que siguin el 80, el 90%, són els mateixos membres, doncs que ja no hagueu d'entrar un a un i els podeu carregar. Val? Jo ara entraré un a un perquè veieu com es fa, eh? Però podeu demanar-li al vostre administrador d'òrgan que faci aquesta precàrrega si sempre són els mateixos. Val? O només d'aquells membres que sempre siguin els mateixos. Si hi ha vocals que van canviant en funció de no sé què, doncs no el carregaria com a membre predefinit. Val? Vale. Com definim els membres de les meses? Val? Doncs amb aquest afegir, doncs el cliquem i se'ns presenta aquesta pantalla on el primer que hem de seleccionar és el càrrec que tindrà aquella persona dins la mesa. Val? Com a mínim hem de seleccionar un titular i un suplent. Veieu que hi ha un suplent 2, però aquest suplent 2 no és obligatori. Val? És obligatori almenys un suplent. Val? Val. Quins càrrecs tenim? Tenim el president, tenim el secretari, tenim després tres tipus de vocals. El vocal amb representació d'intervenció, control intern, el vocal amb representació d'assessoria jurídica i altres vocals. Val? Per formar una mesa és obligatori que n'hi hagi almenys un de cada. O sigui, hi ha d'haver un president, hi ha d'haver un secretari, hi ha d'haver un vocal en representació d'intervenció i un vocal en representació d'assessoria jurídica. A la resta de vocals no és obligatori. Val? Però sí que n'hi ha d'haver almenys un
de representació d'intervenció i control intern i una altra en representació d'assessoria jurídica. Vale? Això és el mínim per poder formar una mesa. Vale, els càrrecs de president i secretari tenen la particularitat de que han de ser usuaris que han d'estar donats d'alta al portassignatures. Vale? Té aquesta restricció. Val? Per tant, el secretari i el president ha d'estar donat d'alta al portassignatures corporatiu, tant el suplent com el titular, per què? Perquè després han de signar les actes. Val? Les actes és obligatori signar-les pel secretari i pel president. Per això són usuaris de portassignatures. Val? Per tant, veieu que surt un desplegable en vermell i això és per què? Pues aquí carreguem, hi ha una integració amb el portassignatures i aquí surten tots els usuaris que estan donats d'alta al portassignatures. Evidentment, són tots de tota la Generalitat. No els podem posar tots. Val? Per això hi ha un cercador. Val? Per tant, jo si en el meu cas vull que en Joan Pujol sigui el titular, l'he de buscar per aquí, val? I aquí apareixen només usuaris donats d'alta al portassignatures. Val? I només passa amb els presidents de secretari. Amb els vocals això no passarà, ja ho veureu. Vale? Val, doncs jo busco en Joan Pujol i el selecciono, no? com a president, com a titular president. I com a suplent, doncs, busco la Lluïsa, m'invento, la Lluïsa Baireides, no sé, no els conec, vale? I no poso suplent 2. Faig un design nou, podria fer un design, aquí em quedo, ja continuo un altre moment, que ara em vaig a dinar, o si faig això, després continuo per aquí, si no faig el design nou, val? Ara continuo per aquí, i continuem amb el secretari. Doncs el mateix, veieu el secretari, torna a ser un usuari que ha estat donat d'alta porta signatures. Doncs fem el mateix. Mirem a veure quants Joseps tenim. Doncs aquest, vale? I suplents, doncs la Maria. És igual. Vale? I fem un design nou i anem omplint amb el mínim imprescindible, no? Un vocal. Veieu ara els vocals de control d'intervenció ja no tenen allò vermell. Per tant, ja aquí podem posar qualsevol cosa. Ja no cal que sigui un usuari del portassignatures, pot ser qualsevol persona que no necessàriament ha d'estar donada al portassignatures perquè no ha de signar res. Val? Qui ha de signar és el secretari i el president. Val? Per tant, aquí posaríem, doncs, m'ho invento, jo no tinc capacitat imaginativa, posaríem vocal d'intervenció i posarem aquí correu prova.cat. Val? I el mateix pel suplent, El suplent. Vale? Fem un design nou i el mateix amb el vocal en representació de l'assessoria jurídica, que hem dit que aquests quatre primers són almenys un obligatori, vale? Posaríem, jo què sé, pues això, vocal assessoria jurídica. Val? I el suplent. Posaríem els noms i cognoms, Però ara no tinc... Va bé. Va. Un cop hem acabat, bueno, podríem revisar, editar, eliminar, afegir, val? Vocals que no són ni intervenció ni control intern, altres vocals, els podríem afegir. Un cop ho tenim, doncs, podem o bé desar i sortir, o bé confirmar els membres, podem fer un desar per no perdre res, i si ja ho tenim com a... Vale, aquests seran els meus membres, ja ho tinc definitiu, ja ho tinc clar, doncs podríem confirmar els membres, val? Ai, que m'he equivocat, que he confirmat i... No passa res. Hi ha un editar membres. Si torno a apretar editar membres, torno a l'estat anterior. Val? Puc editar, puc eliminar... Val? Però sí que és important que no es pot continuar fins que no hagin confirmat els membres. Val? Vale. Ara aquí tinc la possibilitat també d'allà de crear una mesa. Vale? O sigui... lo normal és que jo ja, no? Lo normal és això, que jo ja defineixi els membres
i ja creï una mesa. Però no és obligatori fer-ho ara aquí, eh? Podríem fer-ho més endavant. Val? Aquí la tasca és, realment és convocatòria de les meses, és per convocar els membres de la mesa. El normal és que ho fem, eh? Faríem, ho fem, eh? Ho anem a fer. Què faríem? Nova mesa. Vale? Però no és obligatori en aquesta tasca, ho podem fer més endavant. Només que us quedi clar això. Vale? Aquí posaríem, doncs, mesa, no? Obertura... Imagineu que ho fem una única mesa, eh? Obertura dels sobres. Vale? Posem la data i hora de convocatòria, termini de dies per les esmenes, jo que sé, no sé quan és, 15, val? Lloc de convocatòria, doncs, poso sala de plens, ho invento, i ordre del dia, doncs aquí posaríem l'ordre del dia que rebran cadascun dels membres de la mesa, val? Això és per convocar, per convocar els membres de la mesa, val? Doncs posaríem ordre del dia de l'obertura de sobre a bé. Vale? Tot l'hora del dia, etcètera, etcètera. Vale? Això ho podem fer un desar. Vale? I ja tenim la nostra mesa definida. Com enviaríem aquesta convocatòria de les meses? Veieu que hi ha l'opció de correu. Vale? Doncs, si cliquem aquesta opció de correu, això és totalment opcional. Eh? No és obligatori enviar la convocatòria per aquí. Però vaja, ja que teniu aquesta utilitat, la podeu aprofitar. Vale? Això és una tasca d'enviar de correu electrònic amb aquest títol que podeu canviar, amb aquesta informació que ja és informació de l'expedient, on ja hi ha l'ordre del dia, el secretari, perquè el secretari és el que hem triat, eh? en el pas anterior, on ja hi ha les dades de l'expedient, el títol, el procediment, vale? La modalitat, la unitat promotora, per indicació del president, vale? Us convoquem a la mesa de contractació, amb el títol de la mesa que jo he posat, vale? Amb el meu número d'expedient, vale? I amb l'objecte del contracte, vale? Sí? Amb els membres, val? Que jo aquí podria arribar a afegir més membres, jo què sé, doncs, mira, vull que rebi còpia a tal persona, no? Qui voleu que rebi còpia d'aquest correu electrònic? Doncs, a part dels suplents i a part dels titulars, vull afegir, doncs, aquesta persona, vale? Aquest correu electrònic, aquesta persona. Vale? Podria afegir més membres. O podria mira, és que el vocal suplent és que no vull, no, està de vacances i és que segur que no vindrà, val? Doncs el podeu eliminar perquè no rebi aquesta convocatòria, jo què sé, vale? I aquí enviaríeu aquest correu electrònic a tota aquesta gent, val? Sí? Aquesta convocatòria. Això és opcional, eh? No és obligatori que ho feu en el GEC. El que és obligatori en aquesta tasca és simplement definir els membres i continuar. Ja podríeu haver continuat, val? Fins i tot la creació de la mesa serà obligatòria més endavant, val? La tasca de meses. Però, bueno, se suposa que per convocar has de crear, val? Per això ho faig, eh? Perquè veieu el que seria el normal. Creem la mesa i enviem les convocatòries des d'aquí, val? Val, doncs ara sí, ja són i 28. Jo crec que ja us he donat la xapa prou. Tanquem la tasca, val? Continuem i ara, si de cas, expliquem... Bueno, ara se'ns posiciona la tasca de recepció d'ofertes, val? Que és on anirem introduint les ofertes que van presentant a sobre digital les empreses durant el període de presentació d'ofertes, eh? Durant el procés de licitació, doncs, totes les ofertes. Val? Per això ja ho explicarem doncs, demà a les 9:30. Ens veiem i continuem aquest expedient, d'acord? Les preguntes, recordeu que les contestarem demà al finalitzar l'expedient. Finalitzarem l'expedient i dedicarem tot un bloc a contestar preguntes. D'acord? Doncs res, gràcies per la vostra atenció i ens veurem demà a les 9, a 9:45, demà a les 9:30. D'acord? Gràcies. Adéu. Bon dia a tothom. Reprenem la sessió d'ahir. Val? Recordeu que estàvem en una tramitació d'un expedient obert. Esteu compartint la pantalla, ja la veieu. Vale. Teníem l'expedient obert. Recordeu que anem a la roda d'expedients, val? Per veure una mica què és el que vam fer ahir. Recordeu tot ràpid. Val? Recordeu, la unitat de promotora va iniciar un expedient de contractació obert amb dos lots.
Val? I va fer les primeres tasques, eh? La informació de dades, l'informe justificatiu, els plecs de prestacions tècniques. Vam demanar la R, val? La reserva de crèdit, cap a l'Ecofin. I després ja va entrar en joc la unitat de contractació, eh? A partir de revisió de dades, ja, doncs ja va revisar les dades, si va fer algun retorn, si calia, si hi hagués alguna dada incorrecta, i va continuar la unitat de tramitació fent la resolució d'inici, i després va entrar i els plecs, aquí, val? Va fer els plecs de administratius, val? Després va entrar en joc a l'assessoria jurídica, que es va revisar aquests plecs. Vam explicar que podia ser un informe desfavorable, en cas de desfavorable es retornava cap a la tasca de plecs perquè es pogués tornar a fer una nova versió, perquè per això tenim dues versions. Val? I després, un cop va tornar a passar per assessoria jurídica per tornar a fer un informe ja favorable, val? Després es va fer la sol·licitud d'informe fiscal per correu electrònic, recordeu? Es va anexar aquest informe fiscal que ens va retornar a la intervenció, es va fer la resolució d'aprovació i després ja va començar la fase de licitació, on es va, si calia enviar el DOE, el BOE o el DOCG, van posar les URLs i les dates de publicació i es va enviar al perfil del contractant l'anunci. Des del botó d'integració que hi ha per enviar es va fer la prepublicació, es va anar a la PSCP, es va publicar l'anunci i es van anexar les evidències i es va tancar la tasca. Després vam fer la tasca de convocatòria de les meses, on recordeu que vam definir els membres de les meses, el president, el secretari i els vocals. Val? Val, doncs estàvem a la tasca de recepció d'ofertes. Eh? Continua sent una tasca d'unitat de contractació. Val? I anem a veure què hem de fer aquí a la recepció d'ofertes. Doncs la recepció d'ofertes és aquesta tasca d'estar activa mentre hi ha el període de recepció d'ofertes, mentre les empreses poden presentar ofertes a sobre digital, oferta telemàtica o altres vies, doncs aquesta tasca estarà oberta. Val? Comentar que tenim un botó, val? Per recuperar les ofertes directament de sobre digital i oferta telemàtica, val? Per tot allò que per recuperar les empreses que s'han presentat els slots tal, a tal hora han presentat aquesta oferta, doncs això es pot fer automàtic amb un botó. Jo ara ho faré manual perquè veieu com funciona, val? Però que sapigueu que tenim una integració amb sobre digital i amb oferta telemàtica per recuperar aquesta informació, d'acord? Des d'aquest punt, també, si no hi hagués cap empresa que es presenti o totes les que s'han presentat estan excloses o rebutjades perquè, o bé perquè presenten fora de termini o bé perquè no presenten correctament o el que sigui, podríeu ja declarar tot l'expedient desert, val? Tot, els dos lots desert. Val? En aquest cas, des d'aquí, recepció d'ofertes sempre seria a nivell d'expedient. Si fos si és a nivell de lot que haguéssim de declarar desert, ja no ho faríem aquí, sinó ho faríem a la tasca de més endavant d'ofertes. Val? Aquí és en el cas de que no tinguem cap oferta o a cap dels lots o totes de tots els lots estiguin excloses o rebutjades o no admeses. Val? Val, doncs per afegir ofertes, com sempre tenim el botonet d'afegir, tant a dades econòmiques com a diferents opcions que tenim al botó d'afegir, doncs aquí aniríem entrant. Val? Jo ara m'invento diferents ofertes. Vale? Poso, per exemple, Bàcula Editors. Poso la data i hora. Això és la data i hora de presentació de registre, o sigui, quan s'ha presentat l'oferta. Si és per correu electrònic, doncs posaríeu la data del correu electrònic. Si és per sobre digital, doncs aniríeu sobre digital a mirar quan es va presentar i el mateix per oferta telemàtica, d'acord? Jo ara posaré que és per sobre digital, però veieu que teniu diferents opcions. Sobre digital, oferta telemàtica, correu electrònic i mitjans no electrònics. Si això us arriba per correu postal, al registre d'entrada o el que sigui, doncs posaríeu mitjans no electrònics, val? Jo ara posaré sobre digital, eh? Aquí teniu diferents estats, admesa, no admesa, retirada justificada, exclosa. Les que s'han de proposar com a adjudicatàries només poden ser les admeses. Tota la resta no es poden adjudicar, val? Només es podran adjudicar ofertes admeses. Tota la resta d'estats no es permetrà adjudicar, val? Per tant, admesa. I aquí a lots, doncs, seleccionem els lots al qual s'ha presentat aquesta empresa, no? Doncs, si Bàcula s'ha presentat el lot 1, seleccionaríem només el lot 2, l'1, i si s'ha presentat el lot 2, doncs només el lot 2, i si s'ha presentat tots dos, doncs els podríem seleccionar tots dos, o bé
amb aquest de marcar-los tots o bé anar marcant-lo un a un. Val? Sí? Fàcil això, no? Vale. Jo els marcaré tots dos, que s'ha presentat a tots dos. Aquí a NIF ja ho vam veure amb els menors, que això és el mateix, podríem bé o bé cercar a l'empresa per NIF o bé per al nom, que aquí encara que digui NIF, és un, veieu que és un desplegable de cerca que bé podeu cercar per el NIF o bé pel nom. Val? Jo buscaré Bacula Victors directament aquí. Veieu, ja a mesura que vaig escrivint ja me va sortint. Val? Tinc aquesta possibilitat o tinc la possibilitat d'anar a una cerca com més ampliada. Val? Veieu, amb la lupa accedeixo a la cerca ampliada i puc cercar el mateix per aquí, no? Doncs bàcula per aquí, val? I vaig i selecciono el licitador des d'aquí amb el botonet aquest del dit que diu seleccionar licitador. Vale? O també tinc l'opció de cercar per document, per país o per telèfon. Val? A més, puc accedir a la fitxa d'aquest licitador. Ho puc fer per aquí, amb l'ull, no? Doncs accedir a les dades del mestre de licitadors, del GEC, val? I després puc seleccionar-lo des d'aquí també, val? I ja, veieu, ja el tinc seleccionat. O també puc accedir a la fitxa des d'aquí. Un cop ja el tinc seleccionat, tinc triat quin és el licitador, amb l'ull també puc anar directament a la fitxa d'aquest expedient per veure les seves dades, val? Les dades d'aquesta empresa o d'aquesta persona física. Val? Val, doncs un cop tenim seleccionat el licitador, faríem un design nou per continuar entrant altres ofertes. Val? Ara ja aniré més ràpid i introduiré un parell. Un parell més. També s'ha presentat tots els lots. Electrocell. Vale. I en posarem una tercera. Vale. La tercera només es presenta al lot. Vale? Per fer-ho una mica diferent. Vale. Què és aquesta de Pricewaterhouse? Val, d'acord, estem, fem desar i ja tindríem aquí les ofertes. Recordeu que en el GEC tots els llistats aquests que tenen columnes, podem arrossegar columnes i moure-les, val? O ordenar per la descripció o pel nom o pel que vulgueu. Val? Podríem anar ordenant doncs, per lot, o per descripció, val? Ascendent i descendentment. Val? Va. Un cop ja ho tenim, doncs ja estem, no ho desem, podíem desar, però no cal, amb el continu de tràmit ja també es fa el desar. No sé si, bueno, jo ja suposo que ja ho hem anat veient, però amb el continu de tràmit sempre es fa ja un desar. Val? No cal fer el desar i després continuar. Val? Per tant, un cop tenim les ofertes ja ben introduïdes i correctament amb els lots que s'han presentat, doncs ja podríem tancar la tasca. Va? I continuaríem a la següent. Va, ens surt això de heu fet servir la nova funcionalitat per recuperar ofertes, això és un tema estadístic i de si voleu fer aportacions i si heu fet servir el botó de recuperar ofertes de sobre digital i voleu opinar, li dieu que sí i opineu, val? Feu algun comentari i envieu. Val? Jo ara ho tancaré. Però és una enquesta que us surt a l'usuaris. Certificat de l'oficina receptora. Aquesta és una tasca que tenia poder més sentit quan no hi havia sobre digital. Val? Però bueno, el que va recomanar la Junta és que en aquesta tasca poséssiu les evidències de sobre digital. Val? O sigui, que aquí carreguéssiu les evidències de sobre digital. Si evidentment això no és per sobre digital ni oferta telemàtica, doncs aquí hauríeu de redactar, no?, un document i annexar un document, no hi ha plantilla, val?, on certifiqueu que les empreses que s'han presentat als lots tal, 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 són aquelles i quan ho van fer. Val? Així és això. Val? Ho podeu, si utilitzeu sobre digital, doncs el que es recomana és penjar les evidències. De totes formes, podeu ometre la tasca. Val?
doncs es va decidir al final que aquesta tasca no es podia obviar, però bueno, contra més coses hi poseu, millor, val? Però bueno, jo ara l'ometré perquè al final és o bé posar un document o ometre-la. Val, ara se'ns despleguen tres tasques en paral·lel, val? Una és una tasca nova que amb la darrera versió va pujar el tema de l'actualització del PSCP. Val? Ara hi ha una tasca nova perquè al PSCP sabeu que hi ha aquesta fase nova d'avaluació, que un cop feta la licitació i s'han avaluat les ofertes, això s'ha de publicar al PSCP, val? La fase aquesta d'avaluació, per a cada un dels lots. Val? Per tant, en principi, el primer que es fa és fer la mesa, no?, s'obren els sobres i tal, i després és quan faríem aquest enviament, no?, d'avaluació al perfil del contractant. Val? Començarem per la de meses. Val? Ja la vam començar a veure ahir, perquè recordeu que vam fer la tasca de convocatòria de les meses, on vam definir, us recordeu, que vam definir els membres que tenia la mesa, i ja vam crear una mesa perquè volíem enviar la convocatòria. Recordeu que ho vam fer a últim moment, que vam ja crear la convocatòria i es va enviar la convocatòria. Doncs bé, ara què toca fer? Ara doncs toca que es reuneixi la mesa, no? Obri aquests sobres i faci un acte, no?, amb la valoració de tots els sobres. Val? Doncs ja ho tenim aquí. Veieu que tenim el botó d'acte. Podem fer tantes meses com vulguem. Val? Jo ara només en faré una, però si s'haguessin de fer més meses per diferents sobres o perquè s'han posat, com es diu, reclamacions o el que sigui, doncs cap problema. Vosaltres aquesta tasca de meses es recomana que us la deixeu oberta fins a la formalització, vale? Perquè poguéssiu anar creant noves meses. Un cop tanqueu aquesta mesa, ja després ja no podríeu crear-ne més. Per tant, el que es recomana és que deixeu aquesta tasca de mesa sempre activa a la bústia fins que arribeu a la formalització. Val? Després de la formalització ja ho veureu que us dirà que heu de tancar aquesta tasca. De fet, ho faré expressament jo, no tancar-la, val? Perquè veieu que quan m'obliga a tancar-la. Val? Val. El que sí que s'ha reunit la primera mesa, s'ha fet, ja s'han reunit, han determinat, ja han valorat tots els sobres i han determinat ja quina és l'oferta adjudicatària i tal, doncs faríem un acte, val? L'acte és obligatori, no podríem tancar la tasca de finalització de meses si no s'ha fet acte per a cadascuna de les meses que tenim, val? Doncs apretaríem el botó d'acte i en el moment que jo apreto el botó d'acte se genera una nova tasca, val? Una nova tasca d'acte de la mesa i això és el nom que jo li he posat a la mesa, eh? Val? Que podria arribar a canviar aquí el nom de la tasca. Val? Com veieu, això si vaig a la bústia, torno a tenir una tasca nova pel meu expedient amb l'acte de la mesa d'obertura de sobres. Val? Doncs aquí podeu fer servir la plantilla que hi ha. Jo ja carregaré un document signat, però el mateix de sempre. Faríeu el document en plantilla, l'enviaríeu a signar, etc. I aquí us proposaria per signar, val?, el president i el secretari que heu definit a la mesa. Val? El secretari i el president que s'ha definit a la mesa, val?, és qui farà aquesta... És qui us proposarà per signar aquest document. Val? No ho he dit, però a més, tenim la possibilitat de... Ara ja he fet l'acte, ja no puc, vale? Però tenia la possibilitat de triar, d'especificar abans de fer l'acte, de triar qui realment ha sigut els assistents. Val? Aquí podríem marcar doncs, el titular o el suplent, val? I dir, doncs mira, realment al final el secretari ha sigut el titular, finalment ha sigut el suplent. Val? I això ho reflectiria l'acte, eh? Amb la plantilla us surt qui és el president, si ha vingut el titular o no i qui han sigut els absents. Val? En l'acte us surt tot això. Val? Això s'hauria de fer abans de fer l'acte, que m'hem descuidat abans de dir-ho, que podem posar els assistents reals. Val? Just abans de fer l'acte, abans d'apretar el botó acte. Un cop ja el tenim fet, ja està. Vale. Val, deixarem la tasca de meses de contractació oberta expressament per si haguéssim de fer alguna altra més. No ho farem, però la deixem oberta perquè veieu fins a quin punt es pot deixar oberta. Val?
Aquí tenim dues possibilitats. O bé continuar per la tasca d'ofertes i anar indicant a cada lot, no?, quins imports tenia cada, amb quin import s'ha presentat cada empresa i quina és l'adjudicatària per a cada un dels lots, o bé fer els anuncis d'enviament d'avaluació i el perfil del contractant. Val? Bé, faríem aquesta, val? Continuarem per aquesta. Val? Aquesta veieu que és molt semblant a la licitació, amb la particularitat de que jo puc enviar o bé a tots els lots o bé només a un lot. Val? Jo, si això, imagineu que es queda en recurs un lot o el que sigui, un lot està parat perquè algú ha posat un recurs amb les valoracions o el que sigui, doncs bueno, podria enviar directament els dos lots, que és el que faré, vale? Enviarem amb els dos lots, o bueno, doncs podríem decidir enviar només el lot 1 i aquesta tasca doncs, la deixaria oberta i amb nou enviament podríeu anar fent. Doncs ara faig el lot 2, ara faig el lot... Val? Vale? Jo ara marcaré tots dos, eh? Però teniu la possibilitat de deixar-te la tasca oberta com la de meses fins que aquell lot no es desencalli. Val? I amb el nou enviament doncs, us permetria fer un nou enviament per a la resta de lots. Val? Aquí seleccionaríeu, doncs, no hi ha documents obligatoris, val? Amb la tasca d'enviament d'avaluació, d'aquest de publicació d'avaluació, però hi ha aquesta recomanació, val? Doncs, l'acta de les meses, o si teniu ja l'acta de les meses feta, no? Doncs la poseu. L'informe d'ofertes incurses en presumpció de normalitat. Això se suposa que és que heu afegit un document opcional, no?, amb aquest informe d'ofertes incurses en presumpció de normalitat. Si teniu empreses que tenen aquesta presumpció de normalitat, no? Després ho veurem com ho marquem, eh? Però si en teniu, doncs, se suposa que haureu fet un informe, el podreu anexar també des d'aquí, val? Si heu fet algun informe de valoració des de documents opcionals, doncs també el podríeu seleccionar des d'aquí i posar aquest informe de valoració, val? O altra documentació que vulgueu publicar en aquest anunci. Val? Doncs qualsevol document que hagueu generat a l'expedient us sortiria aquí, el seleccionaríeu i el podríeu enviar. Val? Val, doncs res, nosaltres enviarem tots dos lots només amb l'acta de la mesa. Val? I això ja es faria la prepublicació a la PSCP. Hauríem d'anar a la PSCP a buscar el nostre expedient, el DIFIP 2023-102. Buscaríem que està, veuríem que està l'esborrany de la publicació de l'avaluació, acabaríem d'omplir els camps obligatoris, ja recordeu que aquí ens sortirien un missatge d'avisos amb tots els camps que faltarien, vale? Amb de color taronja, i acabaríem de publicar la PSCP, faríem la publicació d'aquest anunci dels dos lots d'avaluació. I un cop estigui publicat, què hauríem de fer per poder continuar i tancar la tasca? Val? Doncs carregaríem les evidències. Val? Recordeu que tot anunci de publicació té unes evidències a la PSCP i hauríem d'anar a descarregar aquestes evidències, val? I carregar aquestes evidències en el GEC. Val? Val. Ara podríem fer això, tancar tràmit ja i la tasca d'avaluació, si ja la tenim finalitzada, ja estaria. Però si haguéssim fet només un lot, recordeu que si haguéssim fet només un lot, podríem fer un nou enviament, val? I anar fent nou enviament per a la resta de lots. Val? Com jo ja he fet tots els lots, ja tanco la tasca. Val? Val, doncs ara anem a omplir la tasca d'ofertes. Què consisteix aquesta tasca? Ja hem obert els sobres, doncs hem d'anar informant per a cada una de les empreses que s'han presentat l'import, l'import dels sobres, que diuen els sobres, i quina és l'adjudicatària. I si hi ha alguna amb presumpció de normalitat, doncs també la marcaríem. Val? Doncs anem a ello. Aquí anem editant una a una. La bàcula editors, doncs ens ho inventem, eh? Això crec que havíem posat un import de 10.000 euros o 20.000 euros. El loto eren 20.000, per tant, aquí posarem 19.000. Vale? I podríem marcar presumpció de normalitat, val? I aquesta serà la que marcarem com a adjudicada, doncs fem un desar i continuem a la següent. Val? Ara se'ns obre l'electrocel, doncs podríem posar aquesta de 20.000 i no és l'adjudicada.
i passaríem a la següent i posaríem doncs també de 19.000, però no és l'adjudicada perquè ja ha sigut la primera, la de Coladitos, val? Vale, aquí podríem revisar, no? Si ja tenim, podríem fins i tot moure la columna d'adjudicació per veure correctament, no? Que ja tenim una oferta adjudicada i la resta no, val? Jo si intento marcar una altra com a adjudicada, el GEC se'm queixa, val? Em diu que ja existeix una oferta adjudicatària, val? Per tant, no us deixarà el GEC, a no ser que estigueu amb un sistema dinàmic o amb un acord marc, a adjudicar a més d'una empresa, val? O amb un basat d'encàrrec directe multiadjudicatari, val? La resta no us deixa a adjudicar més d'un adjudicatari, val? Val. Tenim desudades, hem fet el lot 1, anem a fer el mateix pel lot 2, ens posicionem al lot 2, recordeu que una de les empreses no s'havia presentat al lot 2, per tant només en surten dues, i farem que aquesta eren de 10.000, doncs aquesta ha presentat una oferta de 10.000, no és l'adjudicatària, fem un desai següent, i l'Electrocell ha presentat una oferta de 9.000 i, per tant, és l'adjudicatària, val? D'acord. Doncs ara que tenim això, tenim també el botó d'expedient lot desert. Aquí recordeu que us he dit abans que si algun dels lots doncs, no es presentés ningú o totes les ofertes fossin excloses o no admeses o el que sigui, podríem iniciar per a cada un dels lots aquest circuit de desert. Aquí ja és a nivell de lot, per tant hauríem d'anar lot a lot a declarar desert. Val? A nivell de lot, declarar aquest lot desert. Val? El circuit de declaració de desert el teniu a les guies, val? De la formació. Val? Teniu una guia específica que us parla de lot desert i podeu mirar quines tasques té. Val? Però seria tramitar aquell lot i aquell lot ja moriria en allà, val? Moriria al fer el desert, es fan unes tasques de desert per alliberar el saldo d'aquell lot, etc., val? I justificatiu i tal, de desert. No recordo el número de tasques, però són poquetes, teniu la guia, val? Val, un cop ja tenim tots els lots amb els imports d'adjudicació informats i marcada quina és l'empresa adjudicatària per a cada lot, ja podríem fer la proposta d'adjudicació. Doncs apretem la proposta d'adjudicació, el que fa això és tancar la tasca i ja, com ja estan tots dos lots marcats amb adjudicatari, doncs ens tanca la tasca i ens continua amb el requeriment ja de la documentació als adjudicataris per a cada un dels lots. Val? A partir d'aquí veieu que se'm despleguen lots, el que nosaltres anomenem desplegament de lots. Val? Què vol dir això? Que veieu que el número d'expedient, ja no me surt el número d'expedient sol, em surt ja el número de lot. Això vol dir que a partir que es tanca la tasca d'ofertes, l'expedient es separa per a cada un dels lots. Val? Es creen com unes branques. Val? Es crea com un expedient específic per a cada un dels lots. Val? És com si el lot cobrés vida pròpia i a partir d'ara ja les tasques són a nivell de lot. Val? Sí? Per això, sempre que les tasques siguin a nivell de lot, us apareix ja el número del lot al qual pertany aquella tasca. Val? Per el lot 1 ens surt doncs, el requeriment de la documentació de la Bàcula Editors, que és l'empresa adjudicatària, i per el lot 2 el mateix, on ens surt el requeriment de la documentació per la seva empresa adjudicatària, val? Que era Electrocell. Va, doncs res, comencem per la primera. Val? Aquí és una tasca de requeriment de documentació. Aquí hi ha una plantilla, val? On podeu veure que es demana, no?, diferents coses, no? Si la garantia, antecedents penals, no sé quines coses, la podeu fer servir. Val? Bueno, aquí és on te demaneu, no?, a l'empresa que presenti tot un sèrie de requeriments per veure si serà és la que s'ha proposat com a adjudicatària i veure si serà realment la que s'acabarà formalitzant i executant. Val? Nosaltres carreguem, bueno, un document qualsevol, com sempre. Val? Tenim la possibilitat d'ometre la tasca. Val? De si, bueno, aquesta empresa no cal requeriment pel que sigui, perquè a vegades passa, no?, que no cal un requeriment de documentació, doncs teniu la possibilitat d'ometre la tasca, però en principi s'hauria de fer. Val?
Un cop doncs, ja hem fet aquest requeriment, ja se li ha enviat el requeriment a l'usuari, a l'usuari, a l'empresa o a la persona física proposada adjudicatària, doncs ja tancaríem també la tasca. Va? Anem a fer el mateix pel lot 2, doncs el mateix pel lot 2. Va? Si voleu, mirem la plantilla un moment, perquè veieu què se li demana i tot, però bàsicament és això que us deia, el d'antecedents penals, si és solvent, no sé què més, val? Ho sabeu més bé vosaltres que jo, que jo sóc informàtic, no sóc expert en contractació, val? Val, doncs veieu, tenim la capçalera de l'empresa, val? Tenim, com sempre, la capçalera amb la informació de l'expedient, amb el lot que ha resultat adjudicat a aquesta empresa, val? Amb la marca del lot, i us comuniquem, no?, que segons la llei de l'article 150, val, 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 doncs la llista de cosetes. Aquí podeu, no?, acabar de completar, acabar de completar cosetes, val? Si hi ha altres documents, doncs altres documents, si no ho esborreu, val? I el càrrec, el que sempre, que podeu canviar el càrrec, etcètera, vale? Era per veure una mica aquesta plantilla, val? Jo ara l'esborro, val? I perquè això se suposa que s'ha d'anar signat, hauríeu d'enviar pel portasignatures, etcètera. Jo ja carrego un document signat, val? Val, i la següent tasca ja és la verificació de la documentació, no? Heu requerit una sèrie de documents, una sèrie de documentació, una sèrie de cosetes a l'empresa. Doncs, a mesura que aneu rebent aquesta documentació, doncs l'aneu carregant, val? Veureu que tenim un design nou que se serveix per això, val? Per anar, doncs, aportant aquesta documentació de forma independent, no? Doncs el rebut, doncs posaríem aquí, faríem, no? Doncs, i podríem canviar, fins i tot, posaríem, doncs, rebut de la garantia del bàcul editor, si voleu el número d'expedient no el poseu, val? Ho podeu treure. Vale, posaríem rebut de la garantia bàcul editors. I aquí, doncs, carregaríem aquest rebut de la garantia que us han fet arribar. Vale? I amb el design nou, val? Doncs, vaig fent. Doncs ara, jo què sé, certificació d'antecedents penals. Val? Certificat d'antecedents... M'estic inventant, no sé si és una cosa que es demana, entenc que sí, bueno, és igual. Vale? Si no té sentit, ja em disculpeu, És un exemple, vale? Val? I a la mesura que anem, doncs, no els faré tots, no en faré més, Ja anem fent design nou, design nou. Quan ja és l'últim document, doncs, faríem tancar tràmit, val? Ara us explico el desfer proposta d'adjudicació amb l'altre lot. Val? Tenim l'altre lot, el lot 2, que també està a verificació de la documentació. Imagineu doncs, que us aporta, que no fa la garantia, no us fa el dipòsit a la caixa de dipòsits de la garantia, o pel que sigui, no us presenta la solvència econòmica, que és solvent, jo què sé, qualsevol cosa. No compleix algun dels requeriments. Val? Doncs aquí, amb aquest botó, desfaríem aquesta proposta d'adjudicació, val? Tornaríem a crearíem una nova tasca d'ofertes on te podríem adjudicar a la següent empresa que s'ha presentat, val? En el cas de que no hi hagués cap més empresa o no volguéssim adjudicar cap al més altre, doncs podríem declarar desert aquell lot des d'aquella mateixa tasca d'ofertes. És molt semblant a la tasca d'ofertes, que diu nova oferta o alguna cosa així, nova tasca d'ofertes o alguna cosa així, diu, val? Algú d'ofertes. No és ben bé la mateixa, però és una còpia amb la resta d'empreses que s'han presentat. Aquesta, la Electrocell, jo no us deixaria fer res, quedaria, apareixeria aquesta tasca d'ofertes, però deshabilitada ja com a exclosa. Val? Va bé? Val, jo ara, ometo la tasca. Val? També podeu ometre la tasca de verificació de la documentació i no fer res, val? Si considereu que no han de presentar res. Va bé? Val, doncs ja estem a la tasca d'informació de garanties per a cadascuna d'elles. En aquesta tasca el que s'ha de fer és, vale, ja han presentat el rebut de garantia, han presentat tot, no? Ja passa a ser adjudicatària realment, abans era proposta, no?, d'adjudicatària, ara ja és l'adjudicatària, faltarà fer la formalització.
Doncs anem a informar. Recordeu que havíem posat, no, al principi de tot, a la tasca unitat promotora, havia indicat que hi havia una garantia d'un 5%. Val? Ara ja s'ha fet aquest, ja s'ha adjudicat, ja sabem l'import d'adjudicació i ara ens queda només doncs, omplir aquestes dades de la garantia. Val? Ara ja tenim el rebut, doncs aniríem a buscar aquesta garantia. Val? Us en recordeu que teníem el 5%. Veieu, ja el GEC ja us calcula automàticament que l'import de la garantia definitiva és de 950, perquè havíeu dit que era un 5% sobre l'import d'adjudicació. Val? Això s'ha adjudicat no recordo, 19.000 euros, doncs 950. Val? I aquí què hem de fer? Doncs hem d'editar i acabar d'omplir la resta de camps. Doncs el tipus de garantia, això si és un aval, si és el dipòsit s'ha fet en metàl·lic, no? S'ha pagat, o es vol que sigui retenció en preu. Val? Retenció en preu vol dir que això se li enviarà un indicador a l'Ecofin per tal de que quan es tramiti la primera factura, no? Doncs es faci aquesta retenció en preu a la primera factura. Val? El GEC només li envia un indicador a l'Ecofin perquè tingui en compte que s'ha de fer aquest retenció en preu. Val? Nosaltres posarem metàl·lic. En el cas de metàl·lic, doncs, posaríem la data d'imposició. Això estan a les dades del rebut, val? El rebut de la garantia. I la data de venciment igual. Posem, ens ho inventem, eh? Un mes, és igual. I posaríem el codi del dipòsit, eh? El codi que tingui la caixa de dipòsits. En el cas d'avalador, això no és obligatori. Si fos un aval, sí que ens faria posar aquest camp com a obligatori, val? El nom de l'avalador, val? De l'empresa o el que sigui avaladora, val? Vale. Doncs ja ho tenim. Anem a fer, ja podem tancar la tasca i anem a fer el mateix pel lot 2. Val? Anem a informar la garantia pel lot 2. Recordeu que això està a nivell de dades específiques del lot, el tema de la garantia, val? I he d'anar a buscar l'apartat garantia i posar doncs, que és aval. Farem un aval ara. Data d'imposició és igual. Data de venciment, posarem un mes més, és igual. Val? Codi de dipòsit. I veieu que si deso, he de posar el nom d'avalador, eh? Quan és aval, això és obligatori. I poso Banc Santander, jo crec que és igual. Vale. Val? Vull més dades i tancar la tasca. Val. La següent tasca que tenim és la de tipus de resolució d'adjudicació. Recordeu que la de més és la deixem oberta. Per si s'ha de tornar a fer alguna coseta, s'ha de tornar a fer alguna mesa. Val? Val. A tipus de resolució, el que ens indica és que podem, ens dona la possibilitat de fer la resolució conjunta, sempre i quan els dos lots, tots els lots hagin avançat al mateix ritme. Val? Si tots els lots han avançat al mateix ritme, se'ns presenta la possibilitat de poder fer tots els lots i es faria una resolució d'adjudicació conjunta. Val? En el cas que no s'hagi avançat al mateix ritme, el tots queda deshabilitat i només tindria la possibilitat d'anar fent resolucions d'adjudicació per a cada un dels lots. Hauria d'anar, aquesta tasca se us quedaria oberta fins que feu les resolucions d'adjudicació per a tots els lots. Val? Si la fem ja conjunta, que és el que faré ara, ens estalviem d'haver-ho de fer individualment. Veieu, ara torna a ser una tasca a nivell conjunt, perquè estem fent la resolució per tots els lots. Val? Si fos individual, doncs sortiria el número de lot. Val? Això a l'arbre ho veieu així. Veieu, les tasques que són pròpia de lot apareix doncs, per a cada lot, en el moment que despleguem lots, apareixen una carpeteta amb el lot, val? I les seves tasques per a cada un dels lots, i quan són tasques genèriques apareixen així, i a la que tinguem tasques a nivell de lot, tornarà a aparèixer una subcarpeteta amb el número de lot. Val? Quan són tasques a nivell general, doncs surten a l'arrel. Val? Sí? Val. Doncs anem a fer aquesta resolució, val? No mirem la plantilla, no m'entretindré, mirar plantilles, però hi ha la plantilla, val? D'aquesta resolució. Carregaríem, enviaríem a signar, tot el mateix, com sempre, qualsevol tasca de document. Vale?
Vale. Ara què tenim? Què hem de fer? Informar l'import d'adjudicació. Recordeu que hem adjudicat, en el moment que hem adjudicat, l'import d'adjudicació de l'oferta passa a ser el de l'oferta adjudicada. Val? I això ja ho ha fet automàticament el GEC. Eh? Si anem a nivell de lot, anem al lot 1 i anem a mirar l'import, veureu que automàticament el GEC ens ha posat l'import d'adjudicació de 19.000 euros. Val? Això ja ho ha fet en el moment que hem adjudicat una oferta. Ens ha posat que l'import d'adjudicació de l'oferta és el de l'oferta adjudicada. Val? Sí? Aquí el podríem arribar a canviar. Val? Però bueno, en principi, per defecte, ens posa aquest, val? Abans de demanar la D. Val? I què hem de fer? Si diu, oi, però si ja està posat, no? No. Doncs hem d'acabar de posar les dades econòmiques. Val? Recordeu que tenim unes dades econòmiques, hem demanat una R, i abans de demanar la disposició, tenim un import d'adjudicació, sí, sabem que són 19.000 euros, però, esclar, no sabem d'aquests 19.000 euros de quina partida... recordeu que teníem dues partides. No, el GEC no sap omplir automàticament quin d'aquest import va amb una partida i quin d'aquest amb una altra. Val? Per tant, ho heu de repartir vosaltres. Val? Heu de decidir, doncs, dels 19.000 euros, doncs mira, jo què sé, d'aquesta farem 10.000, no? I d'aquesta altra els 9.000 següents. Vale? Vale. El que sí que hem de tenir és que la suma ha de sumar 19.000. Val? Si això no ens suma el que diuen aquí, val? Això també donaria un error. Val? Si voleu el veiem un moment, imagineu que posem 9.500, o posem 10.000, és igual, posem 10.000. Va bé? Imagineu que faig això, val? I inicio tràmit. Val? Això em dona, bueno, a part de que la data d'adjudicació de l'expedient no pot ser anterior, això és perquè, ara us ho explico, eh? Ara m'està donant un altre error, i és que la data d'adjudicació de l'expedient no pot ser anterior a la data de publicació de l'anunci. Evidentment, jo he posat una data de publicació d'anunci i com tinc un document signat, recordeu que anava pujant sempre documents signats, això està designat anterior a la data d'avui, val? Per tant, això no us passaria, la realitat, això és perquè jo he agafat un document signat anterior a la data de publicació de l'anunci, val? Simplement he de venir a dates del contracte i la data d'adjudicació posa la data d'avui, val? Ja està, solucionat. Vale? Enteneu, que això és culpa d'anar anexant documents signats amb una data anterior a la data de l'anunci de publicació. Vale? Vale. Deso. I si intento tancar, ara em surt, veieu, ara sí, em surt que la suma dels imports de lícit d'adjudicació amb IVA i sense IVA de les diferents posicions de les dades econòmiques ha de coincidir amb l'import d'adjudicació amb IVA i sense IVA de l'expedient. Val? El que està dient és que això no suma, no suma els... No suma els 19.000, vale? Sí? No sumen els 19.000, us volia ensenyar això, val? No suma aquests 19.000, vale? Val. Ens ho arreglem. Fins que això no suma 19.000, no us deixa continuar, d'acord? Una cosa important també, a les ofertes... No ho he dit, però jo podia haver canviat l'IVA. Si l'empresa adjudicatària, pel que sigui, fos una empresa exempta d'IVA, en l'oferta podria haver posat que l'IVA d'aquella empresa és de l'adjudicació, no? Seria del 0%. I m'hagués traslladat també l'IVA. Veieu que jo aquí l'IVA no el puc canviar perquè és l'IVA de l'oferta adjudicada. L'única manera de canviar l'IVA a l'adjudicació és canviant l'IVA a l'oferta adjudicada. Val? Val, doncs res, ara ja hem ajustat els diners. Ai, no ho he ajustat encara, eh? Ho he ajustat però no he desat. Vale, deso. Deso. Vale, ara sí. I tanquem, vale? I anem a fer el mateix al lot 2. Vale, començaré per les dates, que segurament també em donarà l'error de les dates del contracte. Vale, posarem una data posterior a la data de publicació de l'anunci. Vale.
i aquí posarem els 9.000 euros d'adjudicació, va? Va, i ja podem tancar. Vale. Ara què hem de fer? Val, doncs ara ja arriba el moment de fer la D, no? Ja tenim les dades econòmiques, l'import de cada una de les posicions per cada partida, i ens diu, val, doncs el lot 1, doncs crearem un nou apunt comptable, una nova D, no? Amb el creditor de l'empresa adjudicatària, que tindrà dues posicions, doncs amb aquest import amb IVA i amb aquest import amb IVA de la segona posició, val? I això és el que enviaríem al nostre COFIN. Si no tenim el COFIN, el mateix que amb la reserva, apareixeria una tasca d'anexar document amb, no sé si teniu el COFIN o no, el vostre COFIN us dona un rebut de la D o un justificant de la disposició, val? I anexaríeu aquest document. Si no, anexeu el mateix de la reserva de crèdit. Val? I ja està, anexaríeu aquest document i tancaríeu la tasca. Val? En cas de GECAT o Pangea, doncs això s'ha enviat ara mateix ja a Pangea GECAT i l'usuari hauria d'anar, l'usuari de gestió econòmica, no? Hauria d'anar a GECAT Pangea a aprovar aquest apunt comptable. Que aquest apunt comptable era en fiscalització, doncs també caldrà que intervenció l'aprovi. Val? I aquí aniríeu veient els diferents estats pels quals va passant. Doncs, aprovat per intervenció, aprovat per gestió econòmica, val? Sí? Fins que el teniu completat. Un cop completat, doncs ja tancaríeu la tasca amb el iniciar tràmit. D'acord? Una coseta. En el cas de el barrat, val? Barrat, el que és el barrat sobrant, que ens ho pregunteu molt, val? Ja Pangea i GECAT ja ho té, això, val? Bueno, GECAT ja fa molt de temps, Pangea fa poquet que ho teniu, que ja us fa el barrat de forma automàtica. El GEC ja crida, ja fa la petició al Pangea i a GECAT per fer el barrat sobrant. Eh? Sempre i quan l'import d'adjudicació sigui més petit que l'import de licitació, allibera automàticament aquests diners de la reserva. Val? Bueno, automàticament. Fa la petició a GECAT i algú us aprova aquella petició. Val? A Pangea algú us aprova aquella petició. Val? Sí? I un cop aprovada, doncs ja quedaria alliberada el saldo a la R. D'acord? Vale, un cop ja tenim notificat, completament comptabilitzat el document de disposició, doncs continuaríem, eh? I fem el mateix per lot 2. Val? I tanquem. Val, ara què se'ns presenta, val? Tenim la de tipus de notificació a no adjudicataris, val? Això què és? En cas de que tinguem més d'una empresa no adjudicatària que s'ha de notificar, se'ns presenta aquesta tasca, val? Què fa aquesta tasca? Doncs ens demana què volem fer. Si volem notificar de forma individual a cada un dels no adjudicataris o volem fer una única tasca de document amb tots els no adjudicataris i serà el mateix document que enviarem a totes les empreses. Val? En funció del que nosaltres treballem, de la nostra manera de treballar, triarem una opció o una altra. Val? Si jo vull fer una conjunta, per notificar a tots els adjudicataris amb el mateix document, triaré aquesta opció. Si vull que cada empresa tingui el seu document amb la seva capçalera, amb l'empresa, i que tingui un document específic per a cada empresa, doncs triaria individual. Val? Jo poso conjunt, per fer-ho conjunt. Es diu que segur, que esteu segurs, això no es pot desfer, eh? Un cop trieu una opció, és aquella. Val? I li diem que sí, que estem segurs que volem fer la conjunta, val? I ja tenim cap al lot 1, doncs, una tasca de notificació conjunta, val? Que és aquesta de no adjudicatari, val? I la resta de tasques són del lot 2, com només teníem dues empreses, el lot 2, recordeu que només tenia dues empreses, una és l'adjudicatària i una altra és la no adjudicatària. Aquí no ens pregunta si volem fer una individual o conjunta, perquè només n'hi ha una, val? I ja ens l'ha feta amb el nom de l'empresa no adjudicatària. Val? Sí? Veieu la diferència, eh? Vale? Començarem per la conjunta aquesta, del no adjudicatari i del lot 1. Doncs aquí
Doncs, no, la plantilla, mirem-la un moment, és conjunta, per tant, no apareix una capçalera amb les dades de l'empresa en concret, perquè són vàries, val? I, per tant, no hi ha una capçalera amb les dades de l'empresa. Val? És simplement la notificació de resolució als no adjudicataris i conformitat amb la llei, es parla del lot 1, no? Doncs, que ha resultat no adjudicada i que el temps de recursos, desestimació dels candidats, els 15 dies hàbils de comptar de l'endemà, vale? Per fer el tema de recursos, etc. Vale? Sí? Vale, jo esborro això i ja sabeu que carrego sempre un document signat. Vale, tancaríem la tasca. Vale, continuaríem amb la notificació de l'adjudicatari del lot 1. Val? Ja carrego directament un document, que si no, no ens donarà massa temps a preguntes. Vale. I continuem amb les del lot 2. Val? Continuo per la resolució d'un adjudicatari de Bàcula. Aquí sí que sortiria una capçalera amb les dades del Bàcula, val? Perquè aquesta sí que s'ha fet a nivell individual. I el mateix per l'Electrocel, si voleu mirem una d'adjudicatari. Mirem un moment la plantilla. Veieu, les que us deia que són a nivell individual, tenen les dades a dalt de l'empresa i bueno, és molt semblant a la de, no adjudicatari, però la d'adjudicatari, a més, té el tema dels DIR3. Aquí, automàticament, en principi, us hauria de posar, per GECAT i Pangea, us posaria els DIR3 de l'entitat, de l'òrgan de contractació vostra, val? Per el tema de la facturació, vale? En cas de no Ecofin no us surt, ho hauríeu de fer o bé per l'administrador d'òrgan perquè us fixi per cada plantilla aquests codis, o bé, això us explica les formacions, el vostre administrador d'òrgan ja hauria d'estar al cas, val? O l'heu d'anar posant cada vegada, vale? Val. Jo ara esborro i anexo un document ja signat. Val, les notificacions, no ho he dit, però sortia un botonet d'enviar a la unitat promotora. Teniu l'opció de, quan teniu totes les notificacions, a la primera notificació que teniu per aquell lot, el podeu enviar totes, només que envieu una ja les envia totes, val? Totes les notificacions, a la unitat promotora. Què fa això d'enviar? El que fa és que aquesta tasca no només la veieu vosaltres a la bústia, sinó també la veuria la unitat promotora associada a l'expedient. Els usuaris que tinguin rol d'unitat promotora d'aquella unitat promotora, doncs veurien també la tasca a les seves bústies perquè la facin ells. Val? Si és que en algun cas voleu que aquestes notificacions les faci la unitat promotora. Això ja depèn de com treballeu vosaltres. Val? Val, què ens queda ara? Doncs ja fer la publicació oficial, no?, d'aquesta adjudicació. Val? Hem adjudicat, doncs això també s'ha de publicar a la PSCP. Val? El primer que, bueno, primer que hem de fer és, sempre ens fa el del BOE, DOE i DOGE. Aquesta tasca de publicació oficial és pel BOE, pel DOGE, pel BOE, DOGE i DOE. Val? Recordeu, aquí a publicacions teníem a nivell d'expedient general, que només tenim la licitació, val? Això ho havíem fet a la licitació, si haguéssim publicat, aquí veuríem doncs, els anuncis de la licitació a nivell general, a nivell d'expedient, però a partir de que ha passat la licitació ja és a nivell de lot. Val? Per tant, hem d'anar a nivell de lot. Veieu que també tenim una pestanyeta a nivell de lot, que és publicacions, se'ns ha creat nova, amb un nou apartat, que és l'adjudicació. Val? Aquí és on posaríem nosaltres, si haguéssim de publicar el BOE, el DOE o el DOGE, doncs l'enllaç, l'enviament de l'anunci,
i la publicació de l'anunci, si has fet esmenes o data d'esmenes, doncs ho posaríem. Això igual que la licitació, val? Jo ara no publicaré perquè no és normalitzat, no he de publicar el DOE, no he de publicar enlloc més, doncs si no hem de publicar enlloc, tanquem, val? I és el que faré també amb el lot 2, tanco directament, vale? Vale. Ara sí que un cop hem fet lo del BOE, el DOE, el DOG, és enviar l'anunci al perfil del contractant. Val? Aquí l'únic que ens demana com a obligatori és la resolució d'adjudicació. Seleccionaríem aquesta resolució d'adjudicació, no? Estem al lot 1. Per tant, del lot 1 s'ha fet conjunta, hauríem d'enviar aquesta. No, perdoneu, l'hem fet conjunta, per tant, enviaríem aquesta. Vale? I si haguéssim fet una resolució d'adjudicació per a cada lot, seleccionaríem tots, totes les resolucions d'adjudicació del lot 1, del lot 2, les aniríem posant tots aquí, perquè això permet anexar més d'un fitxer, val? Sí? Com recordeu que l'hem fet a conjunta, doncs la resolució d'adjudicació, val? Val. I si voleu anexar algun document opcional, val? Jo no enviaré res més, i això enviaríem a la PSCP. Això el que faria seria fer l'esborrany, de la prepublicació de l'anunci. L'esborrany, aniríem a la PSCP, buscaríem el número d'expedient, a lot, val? Val? Ai, disculpeu, estem a nivell de lot, Quan he dit aquí posaríem totes les resolucions, no, posaríem només una, la d'aquell lot. Com en aquest cas és conjunta, disculpeu, aquí m'he liat jo, estem a nivell de lot, recordeu que aquí ho diu, val? Que estem en el lot 1. Per tant, aquí seleccionaríem la resolució d'adjudicació del lot 1. Com l'hem fet a conjunta, posarem la mateixa resolució a tots els lots. Val? Ara sí, disculpeu. Val. I això enviaríem a la PSCP del lot 1, aniríem a fer la publicació, etcètera, del lot 1, val? I un cop estigués publicat, doncs, ens descarregaríem les evidències i el mateix, no podem continuar fins que no... I aquí ja no ens demana, obligatòriament enllaç, publicació d'anunci, ho hem de posar, perquè evidentment hem publicat i ho posaríem, però ja no ens demana obligatori. Ho posaríem, doncs, també l'enllaç, val? La data de la publicació de l'anunci, doncs mira, l'he publicat del lot 1 això aquí i tal, i ja tancaria, val? I el mateix pel lot 2, val? El mateix pel lot 2, doncs seleccionaríem la mateixa resolució perquè l'hem fet a conjunta, val? Enviaríem, entraríem a la PSCP, val? Ens podríem esperar i enviar tots dos, no? Enviar un, enviar l'altre. Sabeu que teniu les tasques en paral·lel, Això ho podeu enviar i anar a PSCP i fer-ho conjuntament del lot 1 i lot 2, val? I carregaríem les mateixes evidències que del lot 1, perquè en principi seria el mateix, val? Vale. Val, un cop tanquem la tasca de PSCP i hem enviat a PSCP i ja s'ha publicat i tot, ja faríem el que és la formalització del contracte, val? Ara veureu que no ens deixarà continuar. Ens donarà un missatge d'error de que hem de tancar aquesta tasca. A més, ha arribat el moment que ja no podem continuar sense haver tancat aquesta tasca, val? Anem-ho a mirar, Jo ara sí que carrego un document, val? Intento continuar. Veieu? Em diu que no es pot continuar el tràmit ja que la tasca de meses de contractació no està completada, val? Ha arribat el moment, val? O sigui, ja més enllà d'aquí ja no puc tenir aquesta tasca oberta, val? O sigui, si han fet algun recurs o alguna cosa, fins aquí, val? Per tant, ara sí que finalitzem la tasca de meses, ja no necessitem fer cap mesa. Tanquem. Aquí ens surt també una valoració de la tasca de meses, Quin és el vostre grau de satisfacció? Bé, podem ignorar. Val, i ara sí... Ai, havia fet el lot 1, disculpeu. Entro al lot 1 i ara sí que tanco la tasca. La formalització, recordeu, és un document on normalment hi ha més d'una signatura. Aquí us trobareu un problema, val? Si jo carrego un document amb més d'una signatura, per exemple aquest, que té dues signatures,
Això, el servei que fem servir del P6 de l'AOC, de l'Administració Oberta de Catalunya, és una mica cutre, val? I no en sap reconèixer més d'una signatura. No sap extreure'ns els signants i la data de signatura en cas de que hi hagi més d'una signatura, val? I per això us diu aquest error d'aquí que us donava, val? I veieu, no us ha recuperat cap signatura, val? Què heu de fer, val? En el moment de continuar la tasca i tancar la tasca, aquí us surt això d'afegir signataris i els heu d'afegir manualment. És una mica cutre, ja ho sabem, però és que no és un problema del GEC, és un problema del servei que fem servir per validar les signatures de la OC. Val? I això ja està reportat de fa temps i tal, però no avancem, està sempre igual. I aquí posaríeu doncs, la persona, la persona A i la persona B, val? Que signa, posaríeu el nom i cognoms, no posaríeu persona A, posaríeu Pepito, el que sigui, val? Assignat a tal hora i tal dia, i aniríeu afegint les signatures de forma manual, Vale? I assignat a tal hora i tal dia, val? Això sempre que annexeu un document que estigui signat per més d'una persona. Si evidentment això ho envieu pel portasignatures, no teniu aquest problema, Per tant, si sempre sou... Bueno, el problema és que els contractes no els podeu enviar, no?, a empreses a fora de... fora usuaris que no siguin de la GN, no? Vale, doncs així sí que heu de fer això que explico, És veritat que les empreses no poden accedir al portasignatures corporatiu, val? Per tant, és això que us he comentat. Fer-ho d'aquesta forma manual, val? Val, un cop ja hem formalitzat, ja tenim els contractes posats, ja ens queda, doncs, anem acabant ja, Ens queda acabar d'informar algunes dades, que ja veurem quines són, val? Se'ns torna a presentar el formulari de dades, que ja coneixem de tot l'expedient. I què ens diu? Ens diu, publicació oficial de la formalització, val? Informar dates de garanties, formalització i execució, val? El primer punt, el de publicació oficial de formalització, doncs és el mateix de sempre de l'apartat de publicacions, val? Aquí a publicacions, ara se m'ha creat una nova pestanyeta per la formalització. Si jo he hagut de publicar el BOE, el DOE o el DOCG, doncs el mateix, anuncis, vale? Pa, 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 val? Sí? El mateix per la formalització. Però a més ens diu informar dades, garanties, formalització i execució. Val. Això què és? Si fem un desa dades, veureu tot allò que ens falta, que ens manca, no?, per acabar d'informar. Ara ja hem d'informar, doncs, la data d'inici d'execució. Recordeu que la unitat promotora havia informat un període, que era un mes, val? Havíem posat un mes d'execució, doncs ara ens falta ja posar doncs, quan comença i quan acaba aquest període d'execució. Si posem a partir d'avui, el GEC ens calcula automàticament amb el període que hem posat aquí una data, val? En funció dels dies que té el mes i no sé què, ens calcula aquesta data. Que volem que sigui del 27 al 27? Cap problema, això no va a missa, val? Això és una proposta que es fa al GEC, val? Que jo vull que sigui del 27 al 27? Doncs acabo d'ajustar i poso aquesta data del 27 al 27, sí? Vale. Després, termini de garantia, vale, això són camps que ja hem omplert abans, no?, amb les garanties. Bueno, aquí ho hem de tornar a posar, no?, termini de garantia, doncs posem un mes, posem la data d'inici de garantia, aquí ho hem de tornar a posar, sabeu que ja ho havíem posat? Vale, ho tornem a posar, vale? I la data d'inici de formalització, doncs, si eren 15 dies, doncs posem a partir de quan era l'inici de formalització i fins quan es va formalitzar, i la data de fi de formalització que hi havia, val? El període que hi havia per formalitzar, val? Ho acabem d'informar tot correctament, val? I el mateix pal, també aquí veiem un camp més, que és la data d'obertura. Com no havíem omplert, us ho recordeu, que havíem dit que jo omplia només les dades mínimes necessàries, no així vosaltres, Suposo que vosaltres ja heu omplert la data límit de recepció, la data d'obertura, fins i tot el lloc de recepció. Ho heu omplert tot, val? Però si no ho heu omplert, ara és obligatori aquesta dada, perquè es necessita per la PSCP, val? Per publicar la formalització, vale? Doncs anem, jo què sé, ens ho inventem, imaginem que era avui, doncs avui, val? I tanquem, val? I anem a fer el mateix... Bé, ja ens passa el mateix de les dates d'adjudicació, val? Perquè ens diu que la data d'adjudicació ha de ser anterior a la data de formalització. Bé, el mateix problema d'abans
amb el tema de les dates, val? Que com he posat data de formalització i diu que, perdoneu, data d'adjudicació, vale. Data d'adjudicació. ara no sé on està, aquí. Data d'aprovació de l'expedient, data de formalització, poso avui, vale? Això és el de sempre, eh? Pel problema aquest d'annexar documents signats amb una data vella, val? En principi això és vosaltres no us ha de passar perquè aneu signant pel portasignatures i tot avança en línia, val? No us podria donar el cas, val? Val. Fem el mateix pel lot 2. Vale. Anem a arreglar primer allò de les dates, així ja no me n'oblido. Aquest ja està bé. Bueno, sí, aquest ja està bé. Vale. Vale, fem el mateix, eh? Termini de garantia un mes. Data d'inici de garantia. Vale, ho ajustem. Data d'inici de formalització. Vale. I la data d'obertura dels sobres del lot 2. Vale? Va. I ara, doncs, què hem de fer? Doncs hem d'enviar aquest anunci de formalització a la PSCP. Val? Aquí, doncs, seleccionaríem el contracte. Estem al lot 1. Doncs, seleccionaríem aquesta formalització del contracte del lot 1. Val? Sí? Si hi hagués altra documentació opcional que volguéssim publicar a l'anunci de formalització, doncs el seleccionaríem i el posaríem. Val? I el mateix enviaríem a la PSCP. Val? Hauríem d'anar a la PSCP, aquí anar a l'esborrany que s'ha generat, val? I acabar d'omplir les dades que ens demanin i fer la publicació. Val? Un cop publicat, doncs ens descarregaríem les evidències, les annexaríem en el GEC, val? I posaríem la data de l'enllaç, la URL de l'enllaç, d'aquesta publicació de la formalització, la publicació de l'anunci, val? I tancaríem, val? I el mateix per l'anunci de formalització del lot 2, val? Doncs seleccionaríem el lot 2, val? L'anunci de formalització del lot 2, val? I altres documentació, doncs, que podríem annexar, val? El mateix enviaríem, vale? I annexaríem les evidències un cop ja estigui publicat, val? Vale. Ja estem acabant, eh? Enviament a la RPC, darrera tasca, val? Ja és l'última tasca que hi ha en el GEC. El GEC també s'integra amb el registre públic de contractes, val? Per de la PSCP, doncs, què ens falta? Doncs publicar aquest lot, val? Que ja entra en execució, doncs a l'RPC. És tan simple com és una tasca molt tonta que només heu d'apretar un botó, val? Que és apretar a l'RPC. Aquí no podeu passar a execució l'expedient, no es pot publicar, tancar ni continuar fins que això no s'ha publicat a l'RPC. Això ho publicau a l'RPC, que us donarà un missatge també de verd si ha anat bé o taronja si ha anat amb avisos, s'ha fet la publicació a l'RPC amb avisos, i en vermell si no s'ha pogut fer. Val? I si no s'ha pogut fer, us donaria el per què i hauríeu d'arreglar allò que la data de no sé què és anterior. En principi no us ha de sortir res, eh? Però si us passa alguna cosa, doncs s'ha de mirar el missatge i mirar a veure com s'arregla. Val? I un cop ja això ja està publicat a l'RPC, doncs ja podem passar a execució aquell lot. Val? I el mateix doncs, faríem per el següent lot. L'enviaríem a l'RPC, es publicaria a l'RPC i passaríem a execució. Val? Val, un cop finalitzat l'expedient, desapareixerien totes les tasques del nostre arbre i ja no tindríem res més a fer. Val? Ara ja està en execució els dos lots i ara començarien ja a entrar factures. Val? A la bústia de factures us entrarien factures i la unitat promotora seria a qui hauria d'anar doncs, tramitant aquestes factures per fer la certificació de la prestació. Val?
com quedaria l'expedient, val? Jo si vaig a la cerca ràpida d'expedients i busco el meu expedient, abans de finalitzar, veure com quedaria l'arbre d'expedients, val? Val, si jo desplego tot... Ai, no, no era aquest, disculpeu. Era el 102, disculpeu. Que era un altre que tenia per ahí. 102. Ara sí. Ara sí. Val. Com tenim? Doncs veieu que ja està en execució, val? Ja no tenim res en blau, no tenim cap tasca activa, tot ja està tancat, veieu? Ja està tot en verd, val? Tot tancat, no tenim res en blau i estem a la fase ja d'execució, val? Això vol dir que ja podem rebre factures, val? Sí? Veieu? Vale. Doncs fins aquí la formació. Ja passem, si voleu, al torn de preguntes, Albert. Bé, segurament haureu vist que hem anat responent, no? Via l'apartat Q&A i bastantes preguntes que heu anat fent. Sí que és veritat que després d'aquesta ronda que farem ara, si us ha quedat això algun dubte o necessiteu ampliar informació o qualsevol cosa, podeu escriure a l'adreça que hem deixat abans de l'oficina de projectes de contractació, per si necessiteu alguna cosa més que no us ha pogut respondre això en directe, no? I dit això, doncs això, passem a algunes de les preguntes que heu fet. A veure... La més antiga... La primera, vaja... pregunten quan apareix l'opció de sol·licitar informe fiscal. Quan apareix l'opció de sol·licitar informe fiscal? Val. La tasca de sol·licitar informe fiscal només apareix a les entitats que són sense... que són, a veure, deixo que ho digui bé, a les entitats que són sense fiscalització prèvia. Val? Totes aquelles entitats que sigueu amb fiscalització, això no se surt, val? Perquè recupera aquest informe fiscal directament de GECAT o Pangea. Val? Les entitats que sou sense fiscalització prèvia, us surt aquesta tasca, que si voleu ho mirem, despleguem i mirem on surt, eh? Jo ara de memòria no m'ho sé. Val? Surt doncs, just després de les tasques d'assessoria jurídica, un cop s'han fet els plecs i s'han revisat les tasques d'assessoria jurídica, és quan surt aquesta tasca de sol·licitud d'informe fiscal, val? Que es pot ometre, és una tasca que es pot ometre, igual que la d'anexar aquest informe fiscal. Val? Però que si necessiteu aquest informe fiscal, doncs el sol·liciteu via correu i l'anexeu. I això només passa amb les entitats que sou, sobretot les Pangea, però també n'hi ha alguna de GECAT. Hi ha alguna entitat GECAT que també és sense fiscalització, i la majoria que sou Pangea, totes sou sense fiscalització. Doncs aquestes entitats són les que tenen això. Val? Si no, les entitats que sou amb fiscalització teniu una tasca que és simplement visualitzar el document que rebeu automàticament des de Pangea o des de GECAT. Val? Continuem. Després, comentaven que ahir vas explicar que a l'apartat dels plecs podem fer-ho de tres maneres. Pas per assessoria, sense pas o plec no tipus. I ens demana si podries explicar en què consisteix cadascun i quins passos són si posem, per exemple, el pas per assessoria jurídica. Bueno, ja ho vau veure. El pas per assessoria jurídica és que passa per assessoria jurídica. Apareixen aquestes dues tasques de revisió d'assessoria jurídica i informe d'assessoria jurídica que han de tramitar els usuaris que siguin d'assessoria jurídica. Si feu un plec tipus, però clar, evidentment heu de tenir un plec tipus, eh? Un plec tipus, si poseu sense pas per assessoria jurídica, és que això ja ho vaig explicar ahir, eh? Però bé, el plec tipus sense pas per assessoria jurídica és que teniu un plec tipus, eh? Un plec tipus. Si no sabeu el que és un plec tipus és que no el teniu. Per tant, sempre haureu de passar per assessoria jurídica. Si teniu un plec tipus, és que la vostra assessoria jurídica us ha donat, no? Per aquell tipus d'expedient que feu, teniu ja uns plecs. Bueno, això ho saps explicar més tu, Albert, que jo, eh? Però bueno, que sapigueu que hi ha aquests plecs tipus, eh? Que us fa la vostra assessoria i vosaltres sabeu si heu de passar o no per assessoria. Jo no us puc dir si heu de passar o no per assessoria. Ho heu de saber vosaltres, d'acord? Clar, això és una idiosincràsia més interna de cadascuna de les entitats o departaments que depèn de, no? Depèn de com volen tramitar internament uns o altres contractes, doncs ho han de Exacte. fer si no d'una o altra manera. Això m'ha passat a les formacions. Això no sabem què és un plec tipus.
vol dir que no en teniu. Clar. Heu de passar sempre per assessoria jurídica. És no tipus i sempre per assessoria jurídica. Si teniu plecs tipus, us asseguro que sabeu què és. És com l'apartat, abans distàncies, no? L'apartat BIM que comentaves sí, ahir. Sí, sí, exacte. Si sí, sí, no, val. Una altra consulta. A la pantalla d'afegir ofertes ha aparegut l'opció de presentació per altres mitjans no electrònics. Pregunta més, com és que apareix aquesta opció quan sembla que... Molt fàcil, molt fàcil. Ja la llei obliga que sí que es faci per mitjans electrònics. Exacte. Imagineu que sobre digital està caigut. Val? Perquè sigui, hi ha una incidència pel que sigui i el termini de presentació d'ofertes és el que és. A no ser que s'allargui aquest termini, s'ha donat algun cas excepcional, de que s'ha permès presentar les ofertes via tradicional, via antigament, que eren sobres, eh? Sobres allà i presentar-los. Doncs algun cas hi ha hagut que s'ha fet així i s'ha mantingut. Vale? Perquè si hi ha aquesta excepcionalitat. Preguntaven, la tornem a deixar escrita, eh? Però l'adreça de correu, que si hi ha algun dubte més, doncs podeu enviar els missatges, és bustia.pmo.econtractació.jcca.eco@gencat.cat. En tot cas, ho deixem també a preguntes i respostes, a l'apartat que us anem contestant, vale? Una altra vegada. A veure. És prou llarga com per preferiblement deixar-la escrita. Vale. Més, la tasca d'informar garanties es pot deixar oberta fins que se sàpiga la data d'inici de l'execució i la data fi d'execució? Clar, depèn. Si has de fer les següents tasques, no. Clar, no podràs continuar fins que tinguis això, però, esclar, has d'anar fent les altres tasques. Per tant, clar, aquí no sé contestar-te, depèn. Depèn de si això, si has de poder continuar i fer les següents tasques, no. Després, si de cas, l'administrador d'òrgans sempre es pot reobrir i canviar aquestes dates, val? Clar, és que depèn, val? Vosaltres poseu una data i després, si no són aquelles, doncs l'administrador d'òrgans li dieu que us reobri o us ho canviï. Vale? Però en principi, si heu de continuar, heu de continuar. Vull dir, no podeu tenir la tasca aquella i no fer la resta, m'explico? Per tant, clar, és que depèn. Com a continuació d'aquesta pregunta que responies, és en el cas de retenció de la garantia, també si es pot deixar obert aquesta tasca fins que es rep el resguard de la garantia no, que no ens envien pot, de la caixa. No es pot mantenir oberta i continuar tramitant. No hi ha aquesta opció, val? És posar un valor i si està malament, doncs abans d'arribar a l'execució se li diu a l'administrador d'òrgan que s'ho canviï. Val? Això la guia d'ús d'administrador d'òrgan us detalla perfectament com, sí, com reobrir una tasca. Sí, haureu de parlar amb el vostre administrador d'òrgan que us ho faci. Val? Li diu, mira, que al final aquesta és per no sé què, retenció en preu, si us plau, canvia-m'ho. Val? Però se suposa que aquesta tasca està posada en allà perquè se suposa que ja heu rebut el rebut de la garantia o ja s'ha fet la garantia. Bueno, suposo que teniu casos excepcionals i per això pregunteu, eh? Però, vaja, si us dona aquest cas que heu posat un valor i no era, doncs amb el vostre administrador d'òrgan, val? I no es pot deixar aquesta tasca oberta, vale? Ens pregunta també si la pròrroga d'un acord marc es pot fer per resolució conjunta. Com? Perdona. La pròrroga de... La resolució conjunta per fer els lots, d'alguna manera, per resoldre conjuntament. Què hem fet, eh? La resolució conjunta, això que hem fet, que acabem de fer ara. Ens pregunten també, exacte, si també es pot fer per les pròrrogues, amb una pròrroga d'acord marc. No té sentit, no. La pròrroga és a nivell de lot, val? Sempre és a nivell de lot, val? Per tant, no té sentit fer una resolució d'adjudicació conjunta, perquè una pròrroga sempre és a nivell de lot. No existeix el concepte pròrroga de tot un expedient amb tots els lots, no. La pròrroga es fa a nivell de lot. Jo inicio una pròrroga per a cadascun dels lots. Per tant, això que dieu no té cap mena de sentit. Val? És la resolució de la pròrroga i punto. No es pot fer conjunta. Entenent que cada un dels lots està concebut com un expedient en si i es tracta correcte, com la pròrroga al final després ja és un expedient en si i ja no es poden unificar tasques de diferents expedients. Eh? Això té sentit quan tenim lots dins d'un mateix expedient, però la pròrroga al final és com un expedient a banda. Per tant, no podem barrejar tasques d'altres
d'altres expedients. No, el GIEC no està contemplant ni pensant ni es farà segur això. ¿Vale? Pregunten si en els contractes menors es pot fer la notificació conjunta a les empreses no adjudicatàries. No, en el menor no, la Junta no ho va demanar i només va demanar-ho en contractació no menor. En menors surten tots els adjudicataris. Sí que comentava que hi ha una presentació, per exemple, de vegades de moltes empreses i entenc que doncs, no? les tasques són podeu, més laborioses. Podeu fer el mateix document i annexar el mateix document a cada una de les tasques. Això sí ho podeu fer, val? Si voleu. Però el GIEC no us ho deixa fer. Val? Això si trobeu que ho voleu fer, doncs heu de demanar-ho, de demanar una petició de millora a la Junta també. Vale? Sí, que com comentàvem, també ho havíem respost a la part de preguntes i respostes, a les peticions de millora també es vinculen per les persones expertes i mitjançant el Remedy, que també us hem tramès l'enllaç sí. i tal. I, so, i sobre millora... el Remedy, si no podeu accedir-hi, si l'enllaç no funciona és que no hi teniu accés, perquè segurament, el que dèiem, no sou persones expertes GIEC i... Correcte, ho heu de fer I, la, per el tant, despatx GIEC sí. de la vostra entitat. Les persones expertes GIEC, ho vam explicar la setmana passada, però per si algú de vosaltres no hi era, són aquelles persones que es van definir el moment de que es van annexar en el GIEC, no? Es van definir quines persones són les expertes GIEC d'aquella entitat. Doncs heu de preguntar qui són les persones expertes GIEC de la vostra entitat i elles són les persones les que vehiculen totes les incidències. Va? Qualsevol incidència que tingueu, qualsevol dubte que tingueu del GIEC, I abans d'enviar, no? Ho heu de preguntar a aquesta persona GIEC, val? Si ho sap ella. Si no ho sap ella, doncs ja obrirà la incidència o el dubte o el que sigui, o la petició de millora cap al GIEC via Remedy. Val? Després, les notificacions als no adjudicataris s'envien directament quan es fa desar? És a dir, es fan a través de PSCP o Inotum? No. No hi ha integració amb Inotum. Val? El GIEC, de moment, no té integració amb Inotum. S'està treballant amb un evolutiu perquè es puguin enviar qualsevol tasca de document es pugui enviar per Enotum, però de moment les heu d'enviar vosaltres. Val? Tota notificació heu de... lo recomanable, el que la Junta recomana és que la notificació genereu sempre el document e-còpia un cop ja estigui signat pel portasignatures. Val? Un cop signat, demaneu el document e-còpia. Val? Ho vam veure a la formació de menors i de funcionalitats genèriques, ho teniu a la guia de funcionalitats genèriques, com demanar una e-còpia, val? I aquest és el document que hauríeu d'enviar vosaltres a Enotu, val? El document e-còpia. El recomanable, eh? Després vosaltres feu el que vulgueu, però el que recomanable és això. Val? I després les tasques de notificació no ho he explicat, però a diferència de la... de la resta de tasques de documents, si l'envieu a notificar, a signar portasignatures, disculpeu, no es tanquen automàticament. Val? Qualsevol tasca de document que envieu a signar portasignatures es tanca automàticament, excepte les tasques de notificació. Per què? Perquè pugueu annexar les evidències de notificació de l'Enotum. Val? Se suposa que vosaltres heu de fer la còpia, i aquesta còpia l'enviareu per fora, o bé per PSCP, no? O bé per directament a l'Enotum, enviareu aquesta notificació a l'empresa adjudicatària o a la no adjudicatària, és igual, el que sigui, i un cop notificat, rebutjat, o han passat els 15 dies sense accés, tot això de rebutjat sense accés, bueno, doncs aquestes notificacions, sabeu que l'Enotum us genera un PDF, val? Amb l'estat, doncs aquest PDF és el que es recomana que annexeu com a documentació opcional dins la tasca de notificació. Per això no se us tanca, perquè pugueu anar a documentació opcional i pugueu annexar aquest document, val? Aquesta evidència de notificació. Altra pregunta, si tanques una tasca d'introduir empreses licitadores, és impossible reobrir-la per modificar-la? Correcte. Hi ha tasques, això també està posat a la guia de funcionalitats genèriques, teniu una llista de totes les tasques que no es poden reobrir. Entre elles hi ha la recepció d'ofertes, la tasca d'ofertes i alguna altra. Aquestes que us he dit, per exemple, que trieu si voleu fer la resolució conjunta o individual, doncs un cop trieu que és conjunta o individual, això no ho podeu reobrir. Val? Ja heu dit que és conjunta i és conjunta. Ara ja no puc desfer-me'n i fer-la individual. Això és per
per temes tècnics, val? Això hi ha un programa que gestiona fluxos, val? Fluxos de tasques, i hi ha un moment donat que ja ha generat una sèrie de tasques que no es poden desfer, val? Si nosaltres us permetem reobrir la tasca d'ofertes, ja s'han creat una sèrie de tasques. Això ja ha avançat, no? És el que deia, ja ha començat a avançar, s'ha ramificat per cadascun dels lots amb tasques, i si comenceu a desadjudicar, adjudicar, no. Això porta molts problemes i són tasques que són impossibles de reobrir, val? Qualsevol cosa que heu equivocat amb aquestes tasques i necessiteu canviar algun import, alguna cosa d'adjudicació, el que sigui, heu d'obrir un tiquet a Remedy, val? A través del vostre expert GEC. Ah, exacte. Dues preguntes sobre anonimització. Les signatures dels documents que viatgen a plataforma s'extreuen abans de ser publicades o els documents mantenen la signatura digital visible? Això per una banda. I l'altra, s'han de treure les dades personals del contracte signat abans de penjar-lo al GEC? Vale. La pròpia PSCP no és una cosa nostra, no és del GEC. Val? Això ho sé perquè treballem molt de prop amb l'equip de PSCP i ho sé, val? No, això no em correspondria per dir-ho a mi, però bueno, ho sé, val? Sé que els documents que annexeu des del GEC i s'envien a la PSCP passen per un procés de treure signatures, val? Per tant, en principi, tot document que es publica des del GEC a la PSCP hauria de sortir sense les signatures, val? Sense aquestes signatures, perquè passa per un procés que és de la PSCP, no és del GEC, val? Que li treu aquestes signatures. Val? Igual que si vosaltres annexeu directament a la PSCP un document amb signatures. Val? És el mateix procés. Val? Doncs passa pel mateix procés que si ho féssiu directament a la PSCP. Per tant, no sé, entenc que ja he contestat la pregunta, Albert. Mm-hmm. Molt bé. Comentava una usuària també que últimament es troba problemes a la tasca de recuperació d'ofertes per dades mal informades al sobre digital. Seria possible unificar criteris amb el sobre per tal que els canvis obligatoris el GEC pugui comportar ofertes que estiguin d'obligada complementació per l'empresa? És a dir, no, hi ha una sèrie de dades que el GEC no té, val? De sobre digital, i que el GEC necessita. I sobre digital no necessita. Si sobre digital no les necessita, perquè el GEC les necessiti, no les posarà. Val? Ja sé que és una mica... Però no tothom que té sobre digital fa que GEC. Val? Sobre digital serveix per moltes altres entitats que no tenen GEC. Val? Per tant, això és un tema que ja hem parlat diverses vegades i no hi ha altra. No hi ha una altra que acaba de posar les dades que el GEC necessita i que sobre digital no, val? És així, val? No podeu enviar peticions de millora si voleu, però ja us dic jo que aquestes ja s'han parlat, val? Ja s'ha parlat amb la Junta diverses vegades, val? Vale. Penseu que no tothom fa servir el GEC, eh? Hi ha ajuntaments, diputacions, entitats que no fan servir el GEC i que fan servir sobre digital, val? Encara que el document que pengem estigui signat, com per exemple un informe justificatiu en PDF, cal introduir manualment les signatures? Entenen que si està signat compleix els requisits de la tramitació establerta en la llei i, per tant... Ho he comentat, val? Uh-huh. Si hi ha només una signatura, el servei PESIS de la OOC, de l'Administració Oberta de Catalunya, ho sap reconèixer. És un tema tècnic, val? El servei de la OOC que fem servir per agafar aquestes signatures... És així, això ja ens hem queixat diverses vegades, val? Tant a la Junta com a... I continua igual, val? No podem fer més. Nosaltres ho sabem, que teniu aquest problema, que si hi ha més una signatura, doncs no la reconeix. Això ho feu servir al porta signatures. Entenc que només us passa amb la formalització dels contractes, que amb la resta no us ha de passar perquè feu servir al porta signatures i és el que s'hauria de fer servir, val? En aquest cas no hi ha problema, tu envies assignades persones i el portasignatures ja ens retorna aquestes tres signatures i es reconeixen aquestes tres signatures. Val? Només és en el cas d'annexar. És el que hi ha. No podem fer res més, no depèn de nosaltres. Val? Un usuari comenta que quan intenta introduir les dades de l'expedient perquè li surt el missatge la partida pressupostària està fora de l'interval 2024, seria una pròrroga de l'any 2023 pel 2024 i hauria d'anar a la això partida pressupostària, un modificar-la... Sí.
Sí, això és un tema de contractació, Albert. O contesteu vosaltres la Junta, jo no m'ho puc ficar aquí. No, no... Val, sí, per mirar-nos amb una mica més de calma i no endarrerir la resta de respostes, podeu enviar-la a la bústia, que anteriorment us hem dit. Us respondrem tan ràpid com puguem. Val? Després, els dies de formalització que demana el GEC, 15 dies, els són naturals o són dies hàbils? Entenc també que això és un tipus de pregunta. Digues, perdona, Josep. El termini de formalització, pues no ho sé, la veritat. Això també hauríem de preguntar-ho a la Junta. Sí, ara ho hauria de mirar. Sincerament, sí. no m'ho sé de memòria. Si us sembla, doncs també no? Forma part d'aquest reguitzell de preguntes que queden per respondre. Pel que fa a la data d'inici de garantia, de vegades, depèn del tipus de contracte, no se sap quan acabarà l'execució, que sobretot depèn de l'entrega. Tot i així, fas una previsió i pregunten, és possible canviar aquesta data a posteriori perquè quadri la data real de conformitat amb sí, la de la garantia? Amb la reobertura, val? Us ho ha de fer l'administrador d'òrgan, la reobertura de la tasca i canviar aquesta... Heu d'obrir la tasca d'informació de garanties, reobrir aquesta tasca al vostre administrador d'òrgan, li dieu, escolta, pots canviar aquesta data, aquesta garantia i que ho faci ell, aquest expedient, i ho ha de fer ell, vale? Un altre usuari que té dubtes com articular a una suspensió d'un contracte, ja que... Això és Junta. Que... Junta, Perdó? També. Això la Junta. Mm-hmm. Perfecte. No, mentiria, perquè però sé que es posa, no? Es posa la documentació, la tasca que estigueu, de la suspensió, i no recordo. Sé que van sí, donar... Sé que la Junta va donar unes indicacions fa un temps, molt al principi, quan jo vaig començar a treballar aquí a l'empresa on estic, però no les recordo, val? Per tant, pregunteu a la Junta perquè és un tema de la Junta, que ja ho té pensat i ja sap quines indicacions són. Pregunta Albert, que... Sí, totes aquestes preguntes sí que ara podríem fer un breu resum i tal, però sí que és veritat que no, si les traslladen ens ho podem mirar amb una mica més de calma i contestar de manera doncs, tranquil·la i consensuada, doncs molt millor. Una altra consulta. Quan escollim les necessitats promotores, si es clica sobre una unitat mare, és a dir, que té més unitats petites a dins l'arbre, automàticament s'està clicant totes les unitats petites que estan dins? No. No. Això vol dir que ho haurà de tramitar els usuaris d'unitat promotora que estiguin en aquell nivell. Val? No, no vol dir que s'agafaran tot... No. Val? Vol dir, és com una unitat promotora més. Aquella unitat promotora para, si no té usuaris assignats, doncs va pujant cap amunt fins que troba usuaris amb rol d'unitat promotora. Val? Si aquella entitat que seleccioneu para no té cap usuari d'unitat promotora, doncs això puja. Val? El GEC va buscant en el vostre arbre d'estructura organitzativa, va pujant amunt fins que troba algun usuari que tingui rols d'unitat promotora i s'assigna en aquella. Val? Aquella seria la unitat que diem tramitadora. La unitat tramitadora és aquella en la qual hi ha algú que té rols d'unitat promotora a partir de la unitat promotora de l'expedient cap amunt. Val? Per tant, si vosaltres seleccioneu una unitat promotora pare, s'assignaran els rols d'usuari promotora d'aquella unitat pare. Vale? Entenc que també la pregunta anava més, no sé, tal com l'he interpretat jo, a si totes les persones de les unitats promotores filles, seguint amb la terminologia, també no. Rebrien a la seva bústia no. Unes Rebrien tasques a la bústia o no? Les que tinguin unitat promotora en aquell nivell d'aquella unitat promotora que han seleccionat. Ja, no deixa de ser una unitat promotora, una unitat promotora pare. Vale? És una unitat promotora més. A la data d'obertura dels sobres, quina data s'ha de posar? A la data pròpiament d'obertura doncs, dels sobres A o la darrera? Sobres, que teniu pensat vosaltres que s'obria els sobres? No sé. No, es refereix a si s'ha de posar l'obertura de sobres A prevista o la del sobre C, per exemple. Doncs això vosaltres heu de contestar a la Junta, no ho sé. Jo no sí, sé què heu de contestar. Entre Junta i... Entenc que la primera obertura, no ho sé. Això que ho pregunteu a la Junta. La Junta, i sovint moltes vegades també a la vostra assessoria jurídica, no? Que d'alguna manera és qui unifica doncs, una mica els criteris de funcionament
intern, no? Els concursos de projectes no es poden obrir al GEC. Nosaltres ho fem com a procediment restringit. Està previst que en un futur es pugui obrir un concurs de projectes? A veure, se n'ha parlat alguna vegada, està en el full de ruta, però no ens ha arribat. Això també la Junta hauria de contestar quan preveu incorporar-ho al GEC. Val? Jo no ho sé si dir perquè no està, ara mateix no està parlat ni previst. Previst, la Junta ho té previst, però no està en el full de ruta actual de, a curt termini i mitjà termini. Val? Després, en el cas d'un expedient de modificació o pròrroga en el que calgui aportar una garantia complementària, com es pot informar aquesta garantia i mantenir la definitiva ja dipositada pel contracte? Ara, si marques mantenir la garantia, no et permet informar-ne una altra. Com? Quan fas una mot, això? Què deia? No, el tema de garanties... diu, sí, exacte, amb una mot, un expedient de modificació o pròrroga que calgui aportar una garantia complementària. Com es pot informar aquesta complementària, però mantenint la definitiva? Des de fa unes versions enrere, això es va comunicar en el canvi de versió, que es permetia a la pròrroga, si retens a garanties existents, et permetia crear-ne de noves, eh? Pots retenir la garantia existent i pots crear-ne de noves, que abans no, quan reteníeu garanties existents no podíeu crear-ne de noves, ara creeu de noves. I en el moment de fer la mot, us deixa crear noves garanties i podeu crear una nova garantia i precisament us surt complementària allà. Val? De fet, crec que no podeu triar cap opció més que complementària. I amb la pròrroga igual. Si no reteniu garanties existents, creeu una nova garantia en allà i poseu complementària. I si les reteniu, era l'únic cas que no us deixava, ara ja sí, ja fa unes versions que sí us deixa. Els comunicats es pot fer referència... Són preguntes ja fora de... Estem tramitant preguntes d'obert, eh? No, això són pròrrogues, modificacions... Això ja s'hauria de tractar en un altre taller, eh? O en un altre... En un taller de pròrrogues o modificacions, el que sigui. Però bé, va... Sí, no, entenem que al ser, no?, un taller de l'eina, doncs, aprofiten doncs, que els hi pots contestar i sembla sí, normal sí. També. Després... Aprofitem i contestem el que pugui. Ja estem a punt d'acabar. El GEC obliga a penjar un zip quan es tracta de penjar les evidències. A quina manera podem visualitzar l'evidència de publicació des d'aquest arxiu que pengem a l'arbre? No podeu. Si voleu, si us voleu mirar, descarregueu i descomprimiu i us ho mireu. No hi ha més, val? És aquest zip amb les evidències. A dins hi ha les evidències i no es poden veure, a no ser que tu descarreguis com qualsevol fitxer zip, eh? Te l'has de descarregar i obrir cada un dels documents. No hi ha més, no té cap més secret. I finalment, una pregunta més organitzativa sobre sobre si s'entrega un certificat conforme s'ha assistit a la formació. Això és una qüestió més de l'Escola d'Administració Pública, que efectivament sí que si heu assistit de manera normal, entenc que doncs ja fa un, això, no?, un certificat. O us apareixerà, entenc, a l'ATRI, ho heu de parlar amb el vostre responsable de formació. Ara es computa el 80% al BER i, clar, oi que sí? I la persona que tingui el 80% de connexió tindrà el certificat si han estat admesos i no han entrat per un enllaç irregular, d'acord? Clar. Bé, doncs ho deixem aquí. Josep, moltíssimes gràcies per aquestes sessions. Recordeu que tindreu la gravació de la mateixa en els propers dies, després de passar per per unes tasques d'edició. Sí que podeu seguir, no?, preguntant el que us faci falta, com hem dit anteriorment. I res, Josep, si vols alguna cosa més. No, gràcies per la vostra atenció. Segur que ens veiem en algun taller o en algun altre acte que organitzi la Junta. I endavant, endavant, sort amb el GEC i endavant. Gràcies. Merci a tu. Vinga, adéu. Adéu.